Aquesta és la segona sessió informativa del procés participatiu del Mercat de Sant Antoni. Com heu vist, aquí fora hi ha un panell informatiu que resumeix la sessió passada, com és el Mercat de Sant Antoni, com serà el nou Mercat de Sant Antoni i avui com és el model del Mercat de Sant Antoni. Us explicaré breument com anirà la dinàmica de la sessió d'avui i sense més començarem amb les explicacions. Primerament, l'Eulàlia Corbella, la consellera del districte de l'Eixample i referent del barri de Sant Antoni, enmarcarà tot aquest procés perquè les persones que no hagueu vingut o també les que hagueu vingut torneu a enmarcar el procés perquè tothom sàpiga com funcionarà. Després parlarà el Jordi Torrades, gerent de l'Institut Municipal de Mercats de Barcelona, que ens explicarà com des de l'Institut han desenvolupat el model comercial del Mercat de Sant Antoni i quin impacte tindrà sobre la vida comercial i social del barri. Després tindrem tres intervencions dels diferents grups paradistes existents en el mercat, el del Fresc, el dels Encants i el Dominical, representats per la Maria Masclans, presidenta de l'Associació de Paradistes del Mercat Fresc, l'Àngel Cardiel, secretari de la Junta dels Paradistes dels Encants de Roba, i el Joan Mateu, president de l'Associació Professional de la Fira del Llibre Dominical. Tots ells assentats aquí davant. I també ens acompanya Francesc Povedano, assessor tècnic de l'àrea de comerç i mercats de l'Ajuntament, aquí entre nosaltres. Oi? No sé on és? Ah. No? No ha arribat. No ha arribat? Bueno. Teòricament hauria d'haver arribat. Bueno. Molt bé, sense més, doncs, li passo... Perdoneu, després d'aquestes intervencions hi haurà un torn obert de paraules perquè tots i totes pugueu fer les preguntes i els comentaris que creieu pertinents a les persones que han intervingut sobre el tema que parlin i tancarem aquesta sessió. Sense més, li dono la paraula a l'Eulàlia Corbella. Bé, bona tarda a tothom. Abans de començar, dir-vos que hem rebut moltes demandes de les persones que no van venir a les visites del mercat, a les obres del mercat que vam fer la setmana passada. Llavors, passarem avui un altre full on apuntareu el nom, l'adreça de correu electrònic i el telèfon, la Roser us el passa, i fem una recollida, llavors obrim una altra data o dues, depèn de quan siguem, i ja us ho enviarem tot per correu, si us sembla bé. Llavors, ara explicaré com funciona aquest procés participatiu del Mercat de Sant Antoni. Els que veu venir a la sessió anterior sentireu exactament el mateix, em sap greu, són 8 minutets, però és important que sempre emmarquem això perquè tothom sàpiga què venim a discutir, sobretot. Això funciona així? Sí. El primer és preguntar-nos o respondre sobretot per què fem aquest procés. Llavors, ho tenim explicat així, que ho fem per pensar conjuntament el mercat, en clau d'activitat comunitària i de barri, incloent les necessitats dels veïns i veïnes del barri, i entenent el mercat com la plaça central del barri, on el comerç i la vida quotidiana són els protagonistes. Aquest paràgraf, diguem-ne, ens explica molt bé quina és la visió des de la qual hem d'entomar tot aquest procés. Vol dir, ho fem amb una mirada de construir barri, de construir relacions entre veïns, entitats, comerciants, etc. No ho fem una mirada des de, diguem-ne, necessitats individuals ni res d'això, sinó que hem de fer una mirada global. I això és important per contextualitzar-nos. Els objectius d'aquest procés, el primer pas seria informar. Estem en aquesta primera fase que són 4 xerrades informatives que ara explicarem perquè hem de tenir les eines per després poder pensar i discutir tot el que vulguem per fer les propostes. El segon és diagnosticar, és a dir, farem un seguit de debats que també us explicarem en la segona fase. I aquests debats serveixen per sobretot recollir quines són les prioritats dels veïns i veïnes, els col·lectius, etc. I així després puguem construir les propostes en base sobretot a aquestes necessitats. Per últim, tenim un objectiu que és cohesionar i és que volem aprofitar tot el procés, ja que ens portarà un parell de mesos i escaig de treballar conjuntament per cohesionar-nos com a barri. Som molts col·lectius diversos, comerciants, veïns, què més, entitats, etc. I si això ens ha de servir d'alguna cosa, creiem que també s'ha d'aprofitar, no? D'estar ben cohesionats i saber que pensem sobretot tot això del mercat per acabar construint un barri amb molta vida comunitària. Llavors, això és podríem dir una mica el més important, és què debatem exactament. Ara que estem en aquesta primera fase no s'obren els debats, en principi, però sí que quan entrem en la segona, us tapo,
Estic aquí al mig i... No? Vale, no hi arribo tant. Ja, ja. Llavors, tenim tres aspectes principalment a debatre. El primer està a l'interior del mercat. A la planta Menjú hi haurà uns quants metres quadrats d'espai veïnal, que en diem. Llavors, això és un dels primers aspectes que debatrem en el sentit de que com a veïns ens hem d'imaginar què ens agradaria que hi hagués en aquest espai veïnal. El segon aspecte està a l'exterior. Hi haurà d'espai públic, hi haurà unes placetes o uns patis, és a dir, el mercat, que és una creu, una aspa, conforma uns triangles i aquests triangles que abans eren tancats ara quedaran oberts. Llavors seran places, o diguem-li places o diguem-li espai públic en general, que també ens l'hem de poder imaginar com volem que siguin. No? Lligat amb això, els carrers mateixos que són circundants al propi mercat també ens els podem arribar a imaginar com volem que siguin. Això és el principal. Després que hi ha el tema que ens atenya avui, el model de mercat, el model comercial. Aquest tema està molt avançat, això sí que s'ha de dir. Però nosaltres com a veïns i veïnes, paradistes, etc., hi hem de poder dir la nostra, i hem de poder dir les nostres prioritats són aquestes o les nostres necessitats sobretot serien que X cosa. Llavors no és un tema en el qual puguem decidir de manera tan tajante o tan directa com en els dos primers, però és un tema que es treu a debat també per poder fer incorporació de propostes noves o d'idees que tinguem en general. Llavors, el procés funciona en tres fases, que és com s'ha... Això no ho he dit al principi, tot aquest procés neix de la demanda del propi barri de poder incidir una mica en com serà el mercat, ja que el mercat és bastant el punt central de tot el barri de Sant Antoni. Llavors es va demanar que hi haguessin tres fases, com ho posa aquí, una primera informativa, que és en la que estem ara, una segona ja pròpiament de debat i una última, que és el retorn que es fa des de l'Ajuntament. Les xerrades que conformen aquesta primera fase informativa són les que són, les temàtiques són les que es van demanar des de la pròpia comissió de seguiment del Consell de Barri, que és una mica l'òrgan que està decidint com volem tot això, que és un òrgan conformat per entitats i veïns i veïnes a títol individual. Qualsevol que s'hi vulgui afegir està obert. Són quatre xerrades, la setmana passada vam fer l'anterior, la primera, vaja, que era com serà el nou mercat de Sant Antoni, que van venir els arquitectes i ens van fer en plànols unes explicacions molt exhaustives, i van anar acompanyades de les visites que ara hem dit que, si de cas, no obrirem més. La segona, que és en la que estem avui, és quin model comercial tindrà el mercat de Sant Antoni. La tercera és conèixer experiències comunitàries entorn dels mercats en general, podríem dir perquè vindran d'altres mercats o d'altres barris a explicar-nos com ells, que ja tenen el que nosaltres aspirem a tenir, és a dir, un mercat amb espai veïnal, amb activitats comunitàries, doncs com ho han fet, com ho gestionen, com ho porten, quina implicació han tingut les entitats, més que res per tenir exemples de què ens podem arribar a imaginar que podrem tenir en un futur bastant proper. I l'última és com serà l'entorn del mercat en el sentit ja del que dèiem d'espais exteriors, espai públic, carrers i tota la part urbanística, podríem dir. Llavors, acabada la primera fase, que seran aquests quatre dimecres de juny, en els que estem, comença la segona fase, que és pròpiament de debat, i hem decidit treballar-la primer per grups de treball en els quals volem anar a buscar aquells col·lectius, tot i que no siguin col·lectius tancats, però en el sentit de persones o perfils que probablement seria difícil que accedissin a una jornada així tan oberta com és aquesta, i llavors el que volem és també copsar les seves necessitats. Per tant, anirem un per un a buscar-los, per dir-ho d'alguna manera, per copsar les seves necessitats, com dèiem. Llavors estan dividits, hem fet aquests 8 grups per arribar al màxim de gent possible. Quan això s'acabi, començaran les fases que li diem de debats conjunts. Vol dir, agafarem les persones de diferents grups i tot això són jornades obertes, vull dir que no és que anem agafant i posant, però sí que anirem contactant amb totes les persones que han participat perquè vinguin al conjunt. Ens asseurem tots a discutir les propostes i necessitats que han sortit de les primeres jornades. Es farà el debat conjunt se'n farà un al juliol. D'allà sortiran les primeres propostes. Ens anirem a vacances i al setembre l'Ajuntament farà un retorn. De tot allò que s'hagi recollit a finals de juliol, hi haurà un retorn. Aquest retorn ens servirà per saber, sobretot, què podem fer, què no podem fer, com l'Ajuntament respon a les necessitats que hem dit. Doncs mira, això és possible, això no és viable. Anirà acotant una mica tot això sobre el paper, diguem. I amb això es farà un últim debat d'aquests conjunts transversals, per dir-ho d'alguna manera, en el que acabarem de tancar tota la demanda i possibilitats de propostes dels veïns i veïnes. L'última fase, que més que una fase serà un dia en què es vindrà a fer un retorn, ja serà a finals d'any, és a dir, estarem a setembre, haurem fet l'últim retorn de l'Ajuntament i aquest últim debat, i vindran a final de setembre a explicar-nos com ha quedat tot, per dir-ho d'alguna manera. I fins aquí crec que... Sí. Si hi ha quedat algun dubte, podeu fer-lo ara, així ho matem.
si no, llancem. Vale. Doncs merci a tothom i donaria la paraula al Jordi Torrades, que és gerent de mercats i ens explicarà el tema que avui ens ocupa. Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts. Aquí jo em quedo perquè si tocaré l'ordinador i passaré el PowerPoint. I em quedo sentat parlant. El que us deia, bona tarda. Molts de vosaltres segurament vau estar a la sessió de la setmana passada. L'Eulàlia us explicava que és la segona. I en la setmana passada vam veure, sobretot per part dels arquitectes, l'explicació de la ingent tasca arquitectònica i constructiva que comporta el mercat. Per tant, allà ja ens vam poder fer una idea de tot el que implicava en quant a la restauració de l'edifici, a l'excavació de les quatre plantes subterrànies, l'aparició i el que ha comportat els elements històrics a partir de les recerques arqueològiques, etc. Per tant, ja vam veure tot allò i ens vam donar compte d'aquesta magnitud i avui tocava parlar del model de mercat, de quin model de mercat tenim. Per tant, doncs som-hi, us ho explico una mica, estic acompanyat també dels companys dels tres mercats, perquè no hem d'oblidar que Sant Antoni és un triple mercat, que són tres mercats en un, i per tant això té també moltes incidències en tota la magnitud, no?, del procés de mercat que en fa això el mercat més gran de Barcelona si sumem doncs els tres mercats. Per tant, el model del mercat és senzill de definir, perquè des d'un moment, quan vam començar a parlar-ne ja a principis dels 2000, l'objectiu era preservar, salvar, impulsar, tornar a donar vida al mercat tradicional que en aquells moments estava en una situació delicada després de tota la crisi dels anys 90. Això és molt fàcil de veure amb les estadístiques de què havia anat passant doncs, aquells finals dels anys 90 en quant a espais tancats, parades que plegaven, una infraestructura molt vella, amb molt mal estat, els sostres d'uralita, el caos logístic dels quatre patis, la brossa en allà, la càrrega descarga en allà, els lavabos en allà, les olors, els sorolls, els carros muntant-se i desmuntant-se pels veïnats els quatre dies a la setmana, el diumenge, el dominical, en fi, tot això feia que mentre el mercat anava tirant en 60, en 70, en 80, però als anys 90 hi ha una caiguda molt clara del mercat. Això fa que des de principis dels 2000 ens poséssim a parlar i per tant el que sempre vam acordar i vam buscar era tenir un mercat com el de sempre, amb els periodistes de sempre, però modern, potent i que recuperés tot el seu nervi i potència comercial. Per tant, un mercat de proximitat del conjunt de paradistes dels tres mercats i que preservés el mercat tradicional. Això sí, amb unes infraestructures modernes, amb comoditat, amb la logística molt més multiplicada ja dins del propi mercat, amb la càrrega i descarga soterrada, amb la brossa soterrada i també amb molts elements, diguéssim, de producció d'energia i d'estalvi energètic. Van fer un esment que s'hi podria dedicar molta més estona als arquitectes l'altre dia al projecte de geotèrmia, l'enorme projecte de geotèrmia que té el mercat, que en les seves pantalles, els murs perimetrals, com van explicar, però crec que alguna dada no la van donar, allà dins aquell tub que van ensenyar té 80 quilòmetres de recorregut a dins dels murs perimetrals que arriben fins a 38 metres de profunditat del mercat, el que és la caixa de la illa de l'Eixample, que protegeix el tema de l'aigua freàtica, però que a més ens genera tot aquest serpentí d'aigua que podrem intercanviar perquè fred i calor, el qual fa un enorme estalvi energètic en el consum que haurà de tenir doncs, aquest mercat. A banda d'això doncs, hi ha molts altres elements diguéssim, doncs, arquitectònics, estalvi, etc. I a més, de forma més o menys sobrevinguda, almenys amb el tamany, perquè sí que en teníem alguna pista, a tot això hi hem d'afegir la història i el patrimoni cultural descobert arrel de les prospeccions arqueològiques. I per tant no només tenim el baluart que pensàvem,
des d'un inici que ja el teníem, sinó que hi ha tot el fossat, la contraescarpa i a més l'aparició d'un ramal de la Via Augusta i de molts metres quadrats amb molta riquesa, diguéssim, històrica, que us faré una pinzellada després, que s'ha trobat dins el mercat. Per tant, això d'alguna manera també vam intentar, que ens va posar en crisi un moment donat la construcció del mercat, com explicaré, doncs posar un valor, positivitzar-ho i per tant que fos un element de més d'atractivitat del propi mercat. Per tant, per entendre una mica tot això, hem de saber una mica d'on venim. L'altre dia els arquitectes deien, pensem, que acaba d'arribar per cert, la Carme, deien, crec que el primer encàrrec que vam rebre era del 2001. Efectivament, no? Els primers esborranys, les primeres idees del mercat ja les vam encarregar doncs, el 2001 per lo que deia abans, per tot allò que havia passat a finals dels anys 90 en el mercat. És a dir, era evident que calia actuar-hi i van començar a pensar en coses. Això es va accelerar als anys 2004, 5 i 6. L'any 2005-2006 realment va ser el moment de negociació amb els mercats, de fer reunions, de parlar-ne, d'incorporar a l'associació de veïns, d'incorporar els comerciants externs a través del SAC, del Sant Antoni Centre Comercial, i per tant aquest conjunt, no? Aquest grup doncs, d'entitats, l'any 2005-2006 va ser on es va definir bàsicament tot el que hem fet posteriorment. Aquest debat de negociacions de l'any 2005-2006 van acabar amb l'aprovació el 2007 per part de les assemblees dels mercats de la reforma del mercat i per tant d'allò doncs, que volíem que fos Sant Antoni en el futur i de les obligacions mútues de les parts, per dir-ho així. No? Doncs, què haurem de fer, en quant temps, què pagarem, què no, etc etc i com serà el model, que és el que m'he referit abans doncs, de mercat, de proximitat i de comerç tradicional, però amb tota la modernitat possible. Això ho van fer els mercats el 2007 i el 2008 l'Ajuntament va aprovar inicialment el projecte de la reforma. Es va fer l'exposició pública per al·legacions. Només va haver-hi al·legacions del Partit Popular. Concretament van ser 10 al·legacions. Aquestes 10 al·legacions van ser desestimades i l'Ajuntament va aprovar de forma definitiva el projecte de reforma del mercat el juliol del 2008. Amb la sola abstenció del Partit Popular. És a dir, tothom va votar a favor de la reforma del mercat el 2008 i va ser aprovada per l'Ajuntament. A partir d'ahí, el 2009, vam anar als provisionals i la història després doncs, ja la coneixeu una mica tots. No? Per tant, ara una mica l'autopregunta que em faig és respecte a allò que vam acordar el 2008 i on estem ara, què ha canviat? O què tenim? Doncs una mica la resposta és que pràcticament res. És a dir, allò que vam aprovar i que vam pensar el 2008, a excepció de la planta menys 1, és pràcticament allò que vam aprovar, allò que vam discutir, els plànols que vam veure el 2008. Per tant, tenim el mercat antic, que era doncs, el que tots coneixíem. Aquí veieu allò que feia la referència doncs, amb el caos que hi havia en els patis, donat que no hi havia logística, era on s'havia de posar i per tant tot estava aquí, des dels lavabos, els magatzems, a la brossa, etc etc. Aquesta és la planta actual, és a dir, el mercat que tindrem, és a dir, aquí lo fonamental és entendre que tindrem dos mercats on hi havia un. Aquest va ser un element fonamental de la part de la negociació, per tant, l'encant deixava d'estar fora 4 dies a la setmana i entrava dins amb el mercat del fresc i per tant manteníem l'estructura de mercat, això sí, amb uns passadissos bastant més amples, donat que el mercat creixia a partir de la seva paret, diguéssim, aquí com que no tenim punter o ratolí, aquí es mou, això és la paret del mercat, per tant el que va a fora ho estem creixent en aquest sentit i per tant aquells passius tan petits i estrets que tenia el mercat, que pràcticament que eren de poc més de 2 metres, de 2,10 si no recordo malament, podem passar al mínim, diguéssim, que veiem que funcionen els mercats, que és de 3, i per tant es poden col·locar parada, passadís, parada, parada darrere, passadís un altre cop, parada,
a la cara, parada darrere, passadís, parada. Per tant, tenim una, dos, tres, quatre, cinc, sis fileres de parades en tres passadissos. La banda perimetral és el que recorreràs tot l'encant i la creu del mig amb la illa central és el mercat del fresc. Després ho podem veure amb més concret. Per tant, el mercat de Sant Antoni té 5.500 metres quadrats coberts, que és aquesta creu, i tots ells són dedicats en els dos mercats. I per tant, el petit comerç de proximitat del mercat de fresc i de l'encant, tots a la planta baixa, i per tant queda totalment dedicada aquesta planta en els dos mercats exclusivament. A partir d'aquí tenim la Menjú, que és la que us deia, que és la que ha canviat respecte a l'inici, a causa bàsicament del tema arqueològic. En aquest cas, des d'un inici, des d'un primer moment, sabíem que hi havia el baluard, que és aquesta punxa que tenim aquí baix, i per tant ja vam decidir, si passem a la següent, que totes les plantes subterrànies aquí sota no s'excavaria. Per tant, ja teníem aquest tall, aquest allà com vaig enrere ara. Gràcies. Per tant, ja sabíem que no excavaríem. Per tant, ho conservàvem des d'un inici en tots els projectes arquitectònics que estàvem fent. El que sí que no pensàvem és que el mur de davant, aquest d'aquí, els arqueòlegs ens van dir no, això segurament doncs, ho van derruir en el seu moment, ho van tirar a terra, això eren unes parets, després hi havia el talús, i bueno, no hi serà, o estarà en males condicions. Va avançant l'obra, apareix en molt bon estat, i per tant, finalment, la Comissió de Patrimoni Generalitat d'Ajuntament doncs, decideix doncs, que s'ha de conservar. Clar, el moment en què es deixés conservar això doncs, va haver una crisi d'alguna manera, perquè el que ens vam plantejar és si es podia excavar a sota o no. És a dir, si a totes les plantes de sota havíem d'evitar excavar, igual que vam fer amb el baluard, és a dir, que no haguéssim pogut excavar fins aproximadament un 40% de la superfície, posava tot el projecte en crisi. Per això es va prendre la decisió de sustentar aquesta contraescarpa, la contramuralla, per poder excavar sota i que no quedés afectat el projecte en les plantes menys 2, menys 3 i menys 4, que fos igual i l'afectació només fos a la menys 1. A la menys 1 posar un valor, per tant, al final es va dir, escolta, això té la mateixa cota que més o menys havíem pensat per aquesta planta, per tant, la gent per aquí podria caminar i circular-hi, per tant, el que hem de crear és una obertura i d'aquí ve el forat d'Urgell per poder entrar i sortir fins a Manso com una espècie de carrer cobert entre les dues peces de la muralla. I així s'ha fet, i així es farà, i realment els que heu pogut fer la visita l'altre dia, us apunteu ara, veureu que és una de les parts més impressionants del mercat i hem aconseguit doncs, posar-ho en valor i integrar-ho. Això, mentrestant, doncs va aparèixer això d'aquí. Això d'aquí, que està en una cota diguéssim que no és de ningú, no és ni al menys 6 metres ni al carrer, si és menys 3, no? O així, és un ramal de la Via Augusta. Molt ben conservat, amb tots els enterraments que feien els romans extramurs al costat de la carretera. Allà feien cremacions, enterraments, van aparèixer doncs, àmfores, bustos, tot un material que està reconstruint-se a la Zona Franca, als talls de Zona Franca d'Arqueologia. I, a més, era la primera demostració física d'una cosa que els experts consideraven molt important, estava teoritzada però no s'havia provat, que era l'eix de centuriació de Barcelona. És a dir, els romans agafaven el pla de Barcelona i estava teoritzat que ho dividien en una espècie de parcel·les d'aproximadament 400 per 400 metres, però això era una teoria i no s'havia trobat, diguéssim, físicament la marca, diguéssim, de divisió, i aquí doncs s'ha trobat, no? Que està aproximadament per aquí, en aquest eix vertical, és l'única prova física a Barcelona d'aquesta divisió del terreny del Pla de Barcelona. Per tant, això també s'havia de conservar. Per tant, vam agafar doncs, un altre tros, que es va haver d'excavar per sota, d'aguantar-lo, no està a la mateixa cota que el terra, per tant, evidentment, tot això va motivar modificacions del projecte constructiu, algun endarreriment d'obra, encariment, etc. I solucions que al final s'han trobat i sortosament estem en la fase final. Per tant,
de tot allò que vam fer el 2008, que us deia, la planta, com la planta baixa, la menys 2, la menys 3, la menys 4, són pràcticament idèntiques d'allò que havíem previst, i la menys 1, doncs, a causa del tema arqueològic, és diferent, i per tant aquí, que hi havia previst una zona comercial segons els acords aprovats el 2008 del voltant de 6-7.000 metres quadrats, doncs aquí queda reduïda a 3.000 metres quadrats. Per tant, el principal canvi del mercat està aquí, en aquesta planta, respecte a allò que havíem aprovat el 2008. La planta menys 2 és càrrega i descàrrega amb doble gàlib pel mig i la corona d'aparcament. La menys 3 és tota la logística del mercat, magatzems, cambres, etc. I la menys 4, doncs, és un pàrquing. Per tant, això és exactament com estava previst. Aquí ho veiem en tall, que potser és més fàcil d'explicar. Menys 4 el pàrquing, la menys 1 i la menys 3 en una zona no tenen divisió de planta, per tant tenen doble alçada pels camions grans, pel camion del bolquet de la brossa, contenidors, compactadores, etc. I estan dividides en dos nivells, que un era aquesta corona que em deien que dona la volta una mica amb aquesta illa i que permet 70 o 80 cotxes més, i la menys 3, que és la logística del mercat, i la menys 1, aquesta part arqueològica comercial, i la planta del mercat. Per tant, dit això, més o menys hem vist les plantes a nivell comercial. Per més detall, aquí que parlàvem de la menys 1 i les seves diferents localitzacions, tenim l'espai, aquest fossat que en diem, que ocupa aproximadament uns 2.500 metres quadrats, és a dir, és un lloc molt gran i que a més s'ha de perfilar també molts usos que podrien tenir durant l'any, no? Perquè és un lloc ample, cobert, que a més estarà preparat, no? per connectar-hi, no? Doncs, coses, i per tant fer-hi activitats. Tenim aquí els romans han provocat això que posa local aquí en aquesta banda, no tinc el puntero, aquí en aquesta banda, ha segregat, per dir-ho així, aquest espai. Aquest espai, com veieu aquí, no va aparèixer la contraescarpa aquí en aquesta punta, d'aquí, aquí perquè es feu una idea de l'escala, aquest tall d'aquí a aquí fa 8 metres d'ample. Per tant, les escales a Sant Antoni són molt grans, veus algú amb un mapa petit i a la millor fa 8, 10, 15 o 20 metres. No? Per tant, aquí hi ha un accés perquè no hi era la contraescarpa, aquest local ara, optimitzant-lo, estem sobre els 520 metres quadrats. Després queden aquest local d'aquí, que era que al voltant de 200 metres, que era on estava previst, doncs, escolta, fer alguna mena de sala polivalent, de reunions com aquesta, per poder fer, doncs, tot tipus de reunions, presentacions, assemblees, no? etcètera, etcètera, del mercat, del voltant i de qui vulgui. Per tant, un local a disposició del teixit associatiu del barri. I els dos locals comercials, que aproximadament un deu tenir aquest d'aquí, el petit, al voltant de 1.100-1.200 metres, i l'altre al voltant dels 1.700-1.800 metres. Després us explico amb més detall a què poden estar dedicats, i res, unes imatges que van passar l'altre dia als arquitectes. Aquí estaven més posats aquestes dues zones amb color. El mercat aquí sí que també està en color, per veure la diferència entre el fresc, que és el blau cel, i l'altre, i l'encant, que és el que dona la volta perimetralment. D'acord? Aquí us puc donar també, per exemple, un altre detall. Us deia, tot està dedicat exclusivament al comerç dels mercats, aquesta planta. I només hi ha una excepció, que si em situo bé amb el mapa, i això d'aquí és Tamarit, sí, és Tamarit, que és aquest local d'aquí, que serà el punt verd del barri. Val? Necessitàvem posar-hi, on hi havia una demanda sempre, al punt verd, havia d'estar en superfície, no podia estar en menys 1, hi ha d'arribar un camionet en peu pla, la gent ha de poder accedir, porta directa, amb independència horària, etc. I per tant tindrem aquest punt. Tota la resta és superfície comercial del mercat del fresc i del mercat de l'encant. Dit això, aquesta imatge més plano, més ampla o més del voltant,
permetrà almenys comentar durant dos minuts el dominical, el tercer mercat. Perquè, com heu vist en la presentació passada, en aquí, etc., no està exactament dibuixat les marquesines o el lloc, la ubicació del dominical que tenim ara en la carpa del carrer Urgell, en la taulada del carrer Urgell, i també en les parades que la resta de la setmana són de l'Encant, que estan a sobre la vorera de Tamarit. Val? Això, que segurament d'aquí dues sessions, em penso, no? Parlarem també dels entorns, les places i el dominical, és un dels temes que queden oberts, diguéssim, a discutir, sobretot les dues places que queden lliures, per dir-ho així, que són aquestes dues, perquè les altres, lògicament, tenen aquests forats, tot i que hi ha bastants metres al voltant, per el que us deia de l'escala, que sembla petit, però aquí pot haver 10 o 12 metres, no? És a dir, molt més doble que una vorera de l'Eixample normal, que té 5 metres, és a dir, que aquí igualment hi ha espais. Doncs estem en la fase del dominical, s'han fet moltíssims esborranys, proves, metros, tipus d'ubicació, de marquesines i tot això, però jo crec que per un motiu, diguéssim, de principis mínims, diguéssim, d'educació, allò que estem treballant primer ho hauran de veure abans que en una sessió pública els afectats directament, que són els periodistes del dominical, i per això em resisteixo, no?, a ensenyar coses que abans no heu vist vosaltres, però això és molt imminent perquè efectivament ho hem de discutir d'aquí molts pocs dies i per tant ja hi ha un munt d'esborranys preparats. I el principal problema, per fer-vos una idea, és que els venedors del dominical necessiten al voltant de 500 metres lineals, és a dir, les seves parades una darrere l'altra estan sobre... Tu dius que més, no, encara? Deixem uns 500. Vale. Els que tenim tots, tant els de Tamarit de fora com els de fora, més el 10% que veu deixar de créixer per cabre, no? O sigui, afegint-ho tot, necessitem uns 500 metres lineals. Aquests 500 metres lineals són difícils d'encabir amb el que seria ideal. Què és el que era ideal i que es va parlar quan es va aprovar la reforma amb ells? Escolta, tornarem allà on estàvem. Per tant, amb una anella al voltant del mercat. Com heu vist en el plano inicial del mercat, el mercat antic optimitzava la superfície d'una forma brutal, és a dir, anava als extrems de totes les illes, passava per davant de les capçaleres i donava la volta. Ara ens haurem de col·locar, entre capçalera i capçalera, amb la qual cosa, evidentment, el radi és més petit. I a més, dos de les places tenen forats, amb la qual cosa és difícil posar una parada, un passadís i una parada, que això necessita al voltant dels 10 metres. Les parades fan 2,40, si fem un passadís de 3 i 2,40 a la parada, estàs a 7,80, si fas una marquesina que protegeixi com a mínim d'un metre per l'esquena de cada venedor, estem en els 10 metres. Per tant, fer una marquesina de 10 metres que vagi de capçalera a capçalera no és una cosa fàcil, i si sumes dues línies aquí, dues aquí, una a baix i una aquí, estem sobre els 300-350 metres i en necessitem 500. I aquí està, ja no hi ha argument el tema, perquè imagineu on està el tema de la discussió del dominical respecte a com posar-lo. Que si una part també va al fossat, que si una altra segueix utilitzant les marquesines, que si per què no a la banda on hi ha la carpa del fresc de la ronda, i per tant tots aquests temes crec que és millor abans acabar de parlar-los, no? Tant internament a l'Ajuntament, que és on estem també, amb urbanisme, amb mobilitat, etc., amb els arquitectes, que vosaltres acabeu de veure una mica les propostes que hi ha i després que la gent també opini sobre aquesta qüestió, no? Per tant, estem en fase d'estudi de les moltes propostes que hi ha sobre la taula del dominical. Això eren imatges generals. I, si us sembla, ja que hem parlat abans de l'arqueologia, us ensenyaré molt ràpidament com anem de temps. Bé, no, encara tinc 20 minuts. Vinga, doncs això res, això són tres diapos només per veure el que hem trobat aquí. Això és la part dels romans, tota mena de peces, coses que hem trobat. A banda dels romans hi ha la idea d'explicar què ha passat en els 2.000 anys en aquest territori on hi ha el mercat, per tant hi hauria unes plataformes a les portes, vinils, ho estan estudiant entre l'ICUP, entre Cultura i els arquitectes, que expliqués una mica cada porta tematitzada i dir, escolta, què va passar a la baixa edat mitjana, quan es va fer la muralla, l'època moderna, a l'època romana, a l'època de construcció del mercat del XIX, a l'època de la reforma, i per tant tematitzar algunes explicacions,
Mussalto, això és la zona de l'excavació dels romans, i això quedaria tancat i seria com un museu independent, que tindria més o menys aquest, aquest aspecte d'aquí, que és la, la zona de la Via Augusta, musealitzada, no? Per poder entrar a mirar-ho amb tots els objectes recuperats, restaurats, en fi, vídeos, etc. Això la gent de cultura ja ho prepararà. Per tant, ja tanco també aquest. I anem al tema... una mica més comercial. A detallar una mica el que us he explicat. Val? Planta baixa tota la gent de mercats, concretament al voltant de 150 botigues, 150, més les 90 aproximadament del dominical. No? 100, vale? I per tant estem conformant més de 250 botigues, no? Del, dels tres mercats, a l'interior aquestes 150. Llavors què vam fer? Vam analitzar una mica tot el que teníem a, al barri. Escolta'm, quina oferta tenim al barri, com pot impactar allò que posem de més o de menys, i per tant valorar els seus efectes. Aleshores vam estudiar aquesta zona, aquesta, aquesta zona que al fin i al cap vindria a ser el que caminaríem, diguéssim, en 6-7 minuts, 6-7 minuts al, al voltant del mercat, tres illes de l'Eixample, 5-6-7 minuts, depèn de la persona. I aquí hem vist que tenim 1.338 establiments, però si eliminem els que no consideraríem comercials, que serien els serveis, ens, estaríem en 949 establiments. Aquests 900, quasi 1.000 establiments que hi ha fora del mercat de Sant Antoni aquesta àrea, són, realment són molts, i per tant 67.000 metres quadrats de comerç, els hem dividit entre el comerç quotidià és alimentació, més drogueria i perfumeria, el comerç no quotidià. El comerç no quotidià és aquell comerç de proximitat que és equipament de la llar, equipament de la persona i oci i cultura. Val? Són aquests tres blocs que ara us detallaré. Aquest és el que té més oferta, 448 establiments, 33.000 metres quadrats, i després la restauració, que la deixem també una mica a part. No? Per tant, hi ha una oferta comercial important al barri, una mitjana de 72 metres, diguéssim, per botiga, i veiem que, excepte el propi mercat, no hi ha cap polaritat, en llenguatge, diguéssim, comercial, es diu polaritat, comercial que atreia compradors de proximitat, a excepció del propi mercat. És a dir, no tenim, no, dins d'aquesta àrea, cap, cap gran centre comercial, cap gran superfície, cap galeria comercial, etc. I ara anem a detallar aquests, aquests establiments. Per tant, els de compra d'oferta quotidiana, que són l'alimentació més alguna altra cosa, doncs veiem que són aquests 246 establiments, i aquests 246 establiments no ocupen tant espai, fan aquests 18.000 metres, no?, de l'oferta com el no quotidià, però... ens diuen que déu-n'hi-do, que déu-n'hi-do l'alimentació que hi ha fora del mercat. És a dir, fixa-t'hi que tenim 41 especialistes d'alimentació realment fora del mercat. Per exemple, que teníem, jo crec que teníem molts forns, ens estan aquí, per exemple, forns 23, fruita i verdura 24, no, arboristeries, carn i embotit 20, és a dir, déu-n'hi-do, no?, l'oferta, que són tots aquests puntets que veiem en el mapa, no?, de presència d'alimentari, malgrat tenir un mercat d'alimentació molt potent. No? I a més tenim una altra data, que dada, li hem dit amb això que veieu aquí baix, li hem dit comerç així organitzat, per dir-ho així, que són quins autoserveis i quins súpers tenim dins d'aquesta àrea, i veiem que tenim aquests 8.000 metres que representarien del total d'aquest quotidià alimentari 45% d'aquests metres quadrats. Val? Això és una dada que retindrem de cara a l'explicació posterior del súper del mercat. Val? Per tant, veiem això, veiem el comerç no quotidià, que és el majoritari, és a dir, que quasi ocupa el 50% de la superfície, 448 botigues, realment és moltíssim, veieu la taca de la zona del barri. I aquí tenim els tres blocs que us deia: equipament de la llar, que són electrodomèstics, electrònica, informàtica, mobles de la llar,
és un bloc, l'altre és el que diem equipament de la persona, que bàsicament és vestit, és textil, sabates, esports, joieries, bisuteries, sabateries, etc. Això és equipament de la persona. I finalment l'oci i cultura, que seria l'altre, el tercer bloc que tradicionalment es situa al comerç, amb aquestes divisions que efectivament hi ha molts menys metres quadrats que amb els altres. Per tant, veiem que per una banda tenim àrees d'especialització sectorial molt importants, això és una oportunitat, és a dir, que ben reforçades poden crear pols d'atracció, això és el que es diu la sinergia, per dir-ho així, no? A vegades veieu que hi ha llocs on comencen a posar-se botigues de lo mateix perquè allò atreu gent, perquè allò és un lloc on hi ha molta oferta d'allò, d'aquella mateixa especialitat, però alhora tenim un teixit molt ric i variat, i un mix d'oferta enorme en el propi barri. No? Aquesta àrea que hem dibuixat aquí a l'entorn del mercat, que és una mica diferent que aquesta comercial, aquí hem anat al final del sac, la punta, no? Diguéssim, fins a Plaça Espanya, i hem agafat la zona del Poble Sec, colindant i de Raval, i viuen 73.000 persones. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, una àrea de 73.000 persones, una àrea gran, de proximitat, entre 25 i 64 anys el 61% de la gent, ho tenim aquí baix dividit per barris, ens podríem allargar amb això, Raval, Sant Antoni, Poble Sec, àrea d'influència, etc., per edats, per número de persones, etc., però bueno, això ens dona una idea. I això ens permet també calcular la gent aquestes 73.000 persones, què es gasten en aquest comerç que hem vist abans, que és el de proximitat. Això hi ha moltes dades que l'IDESCAT, els ministeris, etc., publiquen de cada persona, família, què es gasta en què, quan en alimentació, quan en peix, quan en fruita, quan en roba. I per tant, multiplicant aquestes dades, sabem que aquesta gent es gasta 359 milions d'euros en compra d'alimentació, en compra de no alimentació, del no quotidià que veiem, amb equipament de la persona, etc., i en restauració. Per tant, el nostre objectiu, quin és? El nostre objectiu és que el mercat ajudi a fixar la gent al territori. És a dir, que aquesta gent aquests diners se'ls gasti aquí i no en un altre lloc. Per tant, que no tinguem fugues. Al revés, que ens vingui gent d'un altre lloc. Molts altres barris de Barcelona ja voldrien tenir aquesta oferta comercial. Però el que ens interessa és que la gent es quedi allà on viu. I per tant, això com s'aconsegueix? Tenir una bona oferta. És a dir, si jo me'n vaig al cap de setmana al poble i gasto allà, o no me'n vaig al poble i el cap de setmana me'n vaig a Gran Via 2 o a Diagonal Mar a passar el dia i acabo comprant, etc., estic deixant la meva renda fora del barri on visc. I la forma de fixar la gent al territori és que allí, a casa, trobi de tot. I aquí el paper del mercat serà absolutament clau en aconseguir aquest objectiu de fixar la gent al territori. Per tant, el nou mercat i els espais comercials previstos esdevenen una gran oportunitat per consolidar aquest pol de compres de proximitat. I aquí hem fet un càlcul, val? Que per reduir les fugues de compra a altres territoris, no? Fem tota aquesta oferta, i donat que tenim el número de visitants de lo que són els mercats actuals, dels dos mercats, que estan al voltant de 4 milions i mig de visites anuals, el que hem fet és el càlcul a través, que és la taula aquesta que teniu aquí, de tots els d'altres mercats que ja estan remodelats, doncs, tenim unes dades, diguéssim, que són segures, que no hem de fer, no?, una inferència, sinó que fent una mitjana de lo que ja tenim a altres mercats. Això són dades que teniu aquí setmanals. Això són les visites que reben aquests mercats d'aquí, Barceloneta, Llibertat, Sants, Ninot, Guionet, Provençals, per setmana, una setmana normal i corrent, no? Hem agafat les mitjanes dels moments que són comparables, hem agafat el 10 i el 15 perquè així tenim dades de tots els mercats i acabaven de posar-se en carpa precisament el Ninot, Sant, Sant Antoni, etc. I per tant hem vist, doncs, bueno, Barceloneta, ja ho veieu, 52, Llibertat 83, Sants ha augmentat un 74%, Ninot 94, Guineuet el 102, és a dir, hem fet, escolta, com que ja sabem que això ha passat en aquests mercats, home, nosaltres no serem menys, no ens posem al 100, però com a mínim un 80% d'augment de les visites l'hem de tenir quan inaugurem el mercat. Bé, 80% vol dir que d'aquests 4,6 milions passaríem a 3,6 més, per tant augmentaríem en 3,6 milions les visites del mercat. I fins i tot això podríem fer, fins i tot algun càlcul que hem fet aquí, sabent el tiquet mig de compra, el que ens generaria també de volum de negoci. Aquí teniu a baix dos mercats, a Passeria i Sant Andreu, no remodelats, i ja veieu el que ens està passant.
del 2010-2015. És a dir, una caiguda molt important i molt greu que Sant Andreu ha fet que ja estigui aprovada la remodelació, votada al gener, i per tant ja l'any que ve doncs, cap al provisional, i ja seria que s'està discutint ara. Val. Precisament això de les visites, si no recordo malament, aquells ho sabran millor que jo, però el Sant Antoni Centre Comercial va fer el 2013 l'estudi d'afluència de persones en el barri, que crec que va donar 24 milions i mig de visites, una cosa així. Per tant, voldria dir que augmentaríem, val? Aquests 24 milions amb 4 més, que és una xifra gens menys tenible, d'un 8-9%, que a més pot redundar no només amb el mercat, sinó en tot el comerç del voltant, en tot el comerç exterior. Les dues superfícies que anirien a baix, el que us deia dels 1.300 metres, un és el supermercat, 1.300 és el que podem posar, val? Per pròpia normativa legislativa pròpia de Barcelona, és a dir, ens autolimitem a Barcelona en els mercats i al voltant en aquesta xifra, i l'altra, la que queda, aquesta només, espera't, aquesta és del súper, si mireu aquí baix, aquí veig que les taules aquestes s'han corregut una línia cap avall, aquestes hi haurien de ser la de sobre, però com veieu, el consum d'alimentació fresc està clarament, encara avui, per sort, dominat per la botiga de barri especialitzada i pels mercats municipals. Veieu aquest 20-45, aquest 47-27, amb fruita i verdura. Per tant, el fresc està encara en petit comerç. Aquí comencen els súpers a treure el cap, 30-21, però amb la resta d'alimentació, la no fresca, com veieu aquí en la columna, veieu aquest 83 dels supermercats, és a dir, en els supermercats es ven el 83% del producte no fresc d'alimentació, per tant tenen un altíssim quasi monopoli de la quota de venda d'alimentació no fresca. D'aquí vindria una conferència a part de per què les grans superfícies només dediquen diners ara a captar quota de fresc, i si veieu els anuncis de tele i les campanyes que fan, només és sobre el fresc, les grans cadenes, perquè és l'únic lloc que tenen per mossegar encara i quedar-se quota de mercat, perquè l'altre d'alguna manera ho tenen. Per tant, aquí l'únic que veiem és que la compra de no fresc necessita, per aconseguir la compra completa dins del mercat, necessita el supermercat, i per tant, respecte a aquella dada que us he donat al principi, que Sant Antoni estava en un 46% de metros, la mitjana de Barcelona està en un 62%, és a dir, hi ha molts menys supermercats de Sant Antoni que la mitjana de Barcelona. Per tant, l'impacte que té sobre aquest total de metres del nou súper de 1.300 no arriba al 7% del total de superfície, per tant, és un impacte molt petit i seguim estant clarament per sota de la mitjana de Barcelona, i per tant, d'aquí doncs, assumim que és un bon soci per cara de sumar sinergies. L'altre espai, el de 1.200, és el que va pel quotidià no alimentari que comentàvem. Per tant, pot ser equipament de la llar, equipament de la persona o psicultura. I per tant, ja, en tot cas, a preguntes podem explayar-nos més, però també veiem que aquí encara l'impacte és molt més petit encara, és el 4%. O sigui, del total de metres que hi ha a Sant Antoni, sense comptar el mercat, 1.200 metres és un 4%. D'augment d'oferta, que el que ens ha d'ajudar és el que deia abans, no? A crear sinergies, fixar territori, etc. I una diapo sobre els llocs de treball, que també és important, perquè com que tenim les dades d'altres mercats, doncs si ara hi treballen 560 persones en els tres mercats, doncs calculem que com a mínim crearíem 336 nous llocs de treball directes en el petit comerç, i els indirectes doncs ja no ho sabem, i això sense parlar evidentment de tots els llocs que ha generat l'obra directament en aquests anys, que són al voltant de 1.500. Eulàlia, jo encara tenia un altre power per saber l'opinió del barri sobre moltes coses que li diem al baròmetre, però si et sembla ho anem fent després, si et sembla. O si vols passo una diapo només, va. Una diapo del baròmetre. El baròmetre, li diem, són unes enquestes que hem fet un o dos cops a l'any des del 2008. I per anar molt, molt ràpid, el que vam fer és agafar 200 ciutadans, 200 residents, 200 veïns en aquestes àrees d'influència, vale? Sent més a prop i sent més lluny,
i fer-los un seguit de preguntes i agafar 150 comerciants, 25 del mercat i els altres 125 de fora, en funció de la zona també, i fer-los un seguit de preguntes. L'avaluació de la reforma, situació general del barri, expectatives, etc, etc. I aquí veieu la sèrie de preguntes. Això, bueno, hi ha aquí tonelades d'informació sobre tot un seguit de preguntes i la sèrie que ens ha donat. No? Per exemple, aquí, doncs, com valores el procés de reforma del mercat, sempre ha presentat una versió molt alta, però després hem fet preguntes sobre durada del projecte, trasllat al provisional, les incidències de les obres, la informació rebuda, la línia fosca són els ciutadans, la línia groga són els comerciants. I sobre això, sobre molts aspectes, o per exemple, què penses del barri? Està millor, està pitjor, estarà millor? No? Tota la sèrie amb els anys, per ser els ciutadans molt més optimistes que els comerciants, no? Veu que els comerciants, veus, ho són menys d'optimistes perquè les barres vermelles són més grans, no? I per tant aquí això ens permet una mica seguir la sèrie. Transport públic, circulació, aparcament. Aparcament sempre ha estat el que ha estat més mal puntuat, sobretot pels comerciants, tot i que té aquest repunt curiós el 2015 aquí dels ciutadans, com si hagués millorat alguna cosa, no sé, l'aparcament. La neteja del barri, l'oferta comercial del barri, la seguretat ciutadana, no m'allargo perquè no tenim temps, i per tant aniria en el resum, que és aquest. Val? El 94% de la gent encastada, dels veïns, diu que aniran a comprar el nou mercat. Les expectatives creades per tant són molt elevades i sobretot es basen en la qualitat i la varietat del producte, així com en el disseny més modern i còmode, doncs, del mercat. Per part dels establiments, les expectatives vers l'obertura també són molt elevades, perquè un 57% dels comerços entrevistats creu que augmentarà l'afluència de clients, que en el cas exclusivament del mercat és del 84%, la gent que creu això. I els establiments de la zona més propera és un 71% i la més llunyana un 52%. Un 51% dels establiments creu que la facturació creixerà per sobre del 30% un cop obri el mercat, i aquest augment, doncs, més elevat, evidentment, zona més propera o menys propera. Com a conseqüència d'això, un terç dels establiments diuen que hauran de contractar, doncs, algú més o més personal. A més, aquí sabem, no sé, altres dades, com per exemple el que ens diu la gent que ha invertit en millores del local, en obres, o el que pensen fer. Un 13% dels establiments tenen previst fer reformes el 2016, despesa mitjana de 7.500 euros, etcètera, etcètera, i la majoria de parades del mercat incrementarà la varietat del producte, disposaran d'un ample ventall de serveis, que aquí en diapositives anteriors, diguéssim, estan molt detallades, però per no allargar-nos i complir els 40 minuts, em penso, doncs ho fem després. I com a colofó, jo crec que hem vist tot això, jo tinc un absolut convenciment, i coneixent els altres 40 mercats de Barcelona, les 26 reformes fetes, que tindrem el millor mercat de Barcelona, perquè és únic i singular en tres, i ser el millor mercat de Barcelona és sinònim de ser el millor mercat d'Europa. Això és el que tindrem a Sant Antoni. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc Àngel Cardiel, vinc en representació dels Encants de Sant Antoni. I amb el tema de la xerrada li diria al senyor gerent, que suposo que amb això estarem tots d'acord, que el que volem és un mercat acabat, ben acabat, en el seu plaç i tal com es va pactar amb els protocols, amb els protocols signats, de la qual no tenim cap dubte. No voldria entrar en el tema de les instal·lacions, que ja ha estat explicat tan abastament pel senyor Torrades com la setmana passada pels arquitectes, però sí que voldria iniciar amb la història de quan s'ha arribat, la forma de fer la reforma, els acords que hem arribat, etc, etc. L'únic que sí que podíem fer esment com a Encants és que ens va costar una miqueta al principi d'entrar en el procés de reforma pròpiament dita. Com sabeu, nosaltres provenim d'una fórmula que amb el seu temps ja ha tingut i continua tenint un èxit comercial, però que abans d'anar a la carpa, doncs les instal·lacions, la forma de funcionar, etc., doncs no era la més adient ni més còmoda ni per nosaltres, ni especialment pels clients i pel barri. Produíem realment moltes més molèsties que una altra cosa. I per cert, aprofito per recordar que també els Encants formem dos col·lectius, la majoritari que està a la carpa, però també tenim uns companys que estan a l'exterior que encara estan en condicions
com les que estaven nosaltres abans. No dubtem que en col·laboració entre tots, l'Institut i la Junta, doncs trobarem una solució el més imaginativa i digna possible per aquest col·lectiu. D'això no tenim la menor dubte. Quan parlem del tema de la reforma del model de mercat que tenim, aviam, nosaltres sempre l'hem vist aquesta reforma com una oportunitat. Potser pel que he dit abans, de que van trigar una miqueta en ser incorporats. La carpa nostra no estava clara que s'anés a construir, finalment vam aconseguir que ens construís i estem, la veritat, és molt contents de com ha anat, amb les seves cosetes, com pot tindre tothom. Però estem molt contents. Què volem en el nou mercat? Com volem desenvolupar el nou mercat? Molt senzill. Volem tindre les eines, les possibilitats de desenvolupar les nostres habilitats. Quines són aquestes habilitats? Les que hem tingut sempre. La lluita, la professionalitat, posar en valor la nostra feina, la varietat i sobretot el tracte humà i càlid. El fet de no ser uns clones, el fet de ser un comerç de proximitat que tracta les persones no com a números, sinó com a persones. Vosaltres sabeu, si hem vingut, perquè molts d'aquí sou clients nostres o ens visiteu habitualment, que a part de que amb la nova instal·lació que tenim ara s'ha incrementat la varietat de producte, la neteja, etc, però l'esperit continua sent el mateix. I això és el que volem desenvolupar en el nou mercat quan vindrà. Evidentment, tal com ha dit el senyor gerent, i amb això estem tots d'acord, l'edifici és únic. Tres mercats en un, però és que l'arquitectura, qualsevol que hagi viatjat, no hi ha mercats com aquests, no hi ha una xarxa de mercats com aquest, però aquest és únic. Potser millor parlo una mica d'aquesta manera com un forofo perquè me l'estimo, perquè l'he mamat i m'he criat en ell. I tinc continuïtat que, si Déu vol, doncs continuaran a darrere. Amb això, o en el mercat nou, en les noves instal·lacions, podrem desenvolupar tot aquest potencial que tenim. Aviam, quan es va plantejar el tema de la reforma, molta gent, companys, fins i tot parlaven: ui, les superfícies comercials que vindran a baix ens podran perjudicar. No, mai, al contrari. Nosaltres sempre hem cregut, no hem tingut mai por de la competència. La competència t'estimula quan està en les mateixes condicions que tu. Per tant, això ens dona ales per poder treballar, per poder fer coses noves, etc. Això és un estímul i també farà al mateix temps de que el model de mercat que nosaltres necessitem, i tots en general, ha de ser un mercat que sigui viable. Des del punt de vista energètic, ja ho han explicat doncs els arquitectes, ho han explicat el tema de la geotèrmica, però ser també des del punt de vista econòmic ha de ser viable també pels comerciants. Sense l'aportació de les superfícies comercials que tinguem a sota no seria possible ni l'obra ni el manteniment posterior. Per això nosaltres sempre les hem defensat, això per un costat. Per altra part, com a model de mercat no m'estendré gaire, volem recuperar el que havíem tingut antigament, sempre que ho continuem tenint a nivell institucional amb els mercats, ho continuem tenint, però físicament ara estem separats. Sapigueu, al estar les dues carpes, una a darrere de l'altra, fa que les interrelacions que abans teníem, de que entraves a comprar un lloc, que entraves a comprar un altre, això s'hagi perdut una miqueta. Això ho volem recuperar. La magnífica relació que tenim a nivell institucional també la volem tindre a nivell comercial. Després, els encants, parlo pels encants perquè els companys defensaran el seu, evidentment. Sempre hem actuat, hem col·laborat com a creient que el mercat, tal com s'ha dit, és un pal de paller, un factor de cohesió social, econòmica i pel comerç, per evitar la desertització que s'està produint en altres barris. Pues això volem col·laborar a que això continuï. Hem col·laborat no solament a nivell comercial per vendre, perquè evidentment la nostra feina és vendre, evidentment, però també volem col·laborar en totes les activitats a nivell social, a nivell de festes, que col·laborem habitualment amb el SAC, amb l'Associació de Veïns i amb qualsevol col·lectiu del barri. Una altra cosa que volia dir també, en el tema que no ha sortit, però evidentment volem ser un mercat de barri, però evidentment per les dimensions nostres sempre ho havíem tingut i volem recuperar, ser un mercat de ciutat, atreure compradors d'altres llocs de Barcelona i de fora de Barcelona, de l'àrea, que abans venien també, i els volem tornar a recuperar perquè tindrem prou atractiu suficient, fins i tot tindrà la possibilitat d'aparcar en el pàrquing que tindrem en el subterrani perquè puguin venir i els sigui més fàcil. Això ja arbitrarem també fórmules de promoció, etc, perquè això sigui viable també. El turisme. Nosaltres no volem un turisme massiu, evidentment. Que volem?
que vinguin perquè nosaltres, per la nostra pròpia idiosincràsia, no perdre mai. Hem de ser encantistes, tal com ha estat sempre. Per això, quan es va fer tant la carpa com en el mercat nou, demanarem que les parades siguin amb els mínims imprescindibles, però les parades ens les farem nosaltres. Tindre una varietat, una imaginació, donar ales a que la gent, que no sigui un clon una parada de l'altra. Això, com sempre havia sigut, perquè nosaltres la imaginació, el poder, l'hem portat sempre. Penseu que abans, no fa pas tant d'això, sempre estaven muntant, cada dia ens estaven reinventant completament. Aquí hi ha companys dels Encants que ho poden dir i alguns ho estan fent encara. Oi, Begoña? Encara ho estàs fent cada dia. Lo de reinventar-te cada dia. Pues res més, només volem això de... Com ha dit el que m'ha pres la frase, però això, volem ser el millor mercat de Barcelona, ja ho serem, de Barcelona, però sobretot volem ser el millor mercat d'Europa al servei de tots vosaltres. Moltes gràcies. Perdoneu, però ho hem de trobar. El segon començant per sota, hi ha sis aquest d'aquí. Aquí, aquí. Hola, bon dia, bona tarda. Hi ha molta gent aquí. A mi no m'agrada xerrar en públic, o sigui que la portem clara. Soc en Joan Mateu, president de l'Associació de Llibreters del Dominical. Aleshores, el meu mercat es veu que és el més conflictiu, el que porta més expectació en tot el tema, doncs perquè bueno, tot sembla que està resolt, excepte diguem-ne la pedreta, la sabata, que som nosaltres. La dimecres passat, la regidora, la Montse Ballarín, va dir algo que em va agradar molt quan va començar la seva intervenció. Va dir: el mercat no és la construcció, són les persones, i l'arquitectura ha d'estar al servei de les persones. El comerç i la vida quotidiana són els protagonistes. Curiosament, el plantejament que portem des del Dominical, que l'hem parlat molt a la Junta, s'ha parlat en assemblees, xerrant amb uns i els altres, o sigui, correspon exacte i clavat amb aquestes paraules, i és això el que volem, diguem-ne, d'alguna manera, doncs, portar-ho, que es vegi físicament. El mercat tenim dos projectes, un diguem-ne que és material, diguem-ne la marquesina on tenim ubicats, i un altre diguem-ne que no és, que és una miqueta més volàtil, més immaterial, que és diguem-ne el que seria el concepte de mercat que volem tenir. Com funcionem, quina relació tenim, moltes altres històries. Aleshores, doncs, comencem per la part fàcil, que és diguem-ne la part material. Bàsicament estem parlant de la marquesina. I he agafat una... A veure, ahir al vespre, a la nit, em vas dir: ei, que et toca parlar. Dic: cago en tot, dic, malament. Dic: no sé què agafar, no sé com agafar i començar a plantejar-ho. Aleshores he buscat, mirant per internet, i he trobat la mateixa imatge que heu penjat en alguna web, i doncs l'he agafat i doncs he començat a fer una miqueta el marrano amb el Photoshop. És l'únic que sé, l'únic que sé fer. Aleshores, doncs, he agafat el que se'ns va plantejar fa uns quants anys. Vosaltres anireu aquí, posats d'aquesta manera, tal i qual, una marquesina, una sèrie d'històries, i senzillament l'únic que he fet és agafar i traspassar-ho en foto. Per què? Doncs en foto, amb una foto mig virtual, mig real. Per què això? Doncs perquè fa molt de temps que estic sentint mil rumors de que si uns veïns cap aquí diuen això, uns veïns cap allà diuen els altres, una altra cosa, que si se'ns plantegen uns plans, dic: ostres, nosaltres el que volem és una coseta molt senzilla, que és factible, que és molt fàcil de tirar endavant. Què és el que plantegem? Senzillament, el que se'ns va plantejar d'agafar, i aquí tenim el plan de com quedarà el Dominical, doncs és això, punto, s'ha acabat. Com ens agradaria? Doncs que fos un espai maco, agradable. Pot ser una marquesina de plàstic, de ferro, amb pilars de la manera que els hi doni la gana,
o pot ser una marquesina maca. Si jo fos veí, m'agradaria que fos maca. Si té les mateixes teules que té el mercat, considero que seria molt més maca, molt més agradosa. Són maneres de veure, són cosetes que m'estan parlant allà. Com que no hi ha res decidit, jo la deixo caure. S'ha parlat, m'han arribat també molts rumors de que si tindríem les caixes allà posades com si fóssim els Encants. Dic, no, no, senzillament nosaltres el que volem és senzillament és un espai net i cobert. És una coseta molt senzilla, és el més senzill de tot. No té cap afectació, diguem-ne, a el que seria qualsevol dels projectes, crec, que s'estan intentant portar, diguem-ne, a l'entorn del mercat. Senzillament no hi ha cap paret, no hi ha cap impediment. A veure, el dimecres passat el Rebellats, l'arquitecte, va dir que li semblava que era una bestiesa, una despesa molt gran, agafar i fer aquesta marquesina només pels diumenges. Dic, hòstia, no, no fotem. Nosaltres ho volem el diumenge al matí. Punt. Però el dilluns al matí pels veïns. Dilluns a la tarda pels veïns. Dimarts al matí, a la tarda, dimecres, dijous, divendres, dissabte, això és pels veïns. És un espai totalment net. I que a veure, si una senyora se'n va a comprar al mercat i es troba amb un veí, si fa mal temps poden estar sota la marquesina, xerrant tranquil·lament. A l'estiu, si fa calor, a veure, tot el terra és de formigó, no s'hi poden plantar arbres. Si es planta alguna cosa és amb algun test, i que aquí tenim ombra. Si es fa algun tipus d'activitat i fa mal temps, dic, hòsties, els veïns, això que poden ser 3.000 metres quadrats aproximadament coberts, són molts metres quadrats que queden pel veïnat. Aquest dissabte passat, aquest dissabte passat va haver una mostra de comerç al carrer. Es va fer a sota la marquesina que tenim a Urgell. I bueno, fantàstic, ja està muntat. No s'ha de tallar el carrer. El senyor Gasca doncs no ha d'agafar, hola. No ha d'agafar i buscar-se la vida, que si em talleu aquí, que si fet, no, senzillament ja ho tindrien allà, ja ho tindrien tot disposat. És un espai d'interrelació, un espai pel que vulguin els veïns, que és el que més vos agrada fer. Espai, tens al mig una ombra, és algo que et tapa si et plou, dic, podeu fer el que vos doni la gana. No volem absolutament res més que utilitzar-lo unes hores a la setmana. Per això plantejo que dic, a veure, quan més bonic sigui, a veure, si tenim un mercat que realment és preciós, és molt bonic, si això s'assembla, quan més s'assembli, serà un espai molt més acollidor. És una qüestió, senzillament, és algo que plantejo. És una qüestió a decidir pels veïns, per l'Institut de Mercats, per qui sigui. L'altra part de l'altre projecte que tenim, el diguem-ne immaterial, senzillament volem canviar el concepte de mercat, deixar de ser un mercat de paper vell. Estem començant a posar les primeres pedres del que podria ser un punt de trobada cultural, dinamitzar-lo. Realment agafar i trencar, diguem-ne, la barrera que hem tingut tradicional, que ha hagut de no comunicació entre el que era el dominical i el veïnat. O sigui, l'única relació que teníem era que molts veïns venien allà, però realment teníem molt poqueta relació. Aleshores, fa un any, potser dos anys, què? Un minut? Vale, és molt ràpid. Doncs en Viadem va dir, escolta, no, vos heu d'integrar el barri, i m'assembla molt bona idea, i amb aquí estem tirant en aquesta línia. Volem posar en valor el dominical. Per què? Doncs per moltes coses. Una d'elles, a Barcelona fa uns mesos, al voltant d'aquest Nadal, la UNESCO li va donar un premi, Barcelona, ciutat de la literatura. Xerrant amb la gent de cultura, amb una reunió que vam tenir, ens van dir, ens han donat aquest premi a la ciutat per dues coses. Una és la Diada de Sant Jordi, perquè Barcelona és una festa de collons, i l'altra és pel dominical. Dic, ostres, aquí jo tinc alguna cosa a dir. A més, dic, més de 60 parades de les que es munten a Sant Jordi són de gent nostra. Dic, aleshores, dic, potser que se'ns tingui una miqueta més en compte. No és que demani gran cosa, és que som el pupes de qualsevol cosa que passa a Barcelona, nosaltres ens toca rebre. Cada vegada que hi ha curses, està allà a Barcelona. La gent no pot arribar al mercat. Els veïns no poden sortir de casa seva. Dic, ostres, si se'ns té en compte, si l'acabem de posar en valor, potser se'ns tindrà molt més en compte. De moment han baixat el nombre de curses que ens hi tallen. Posada en valor, activitats amb els veïns, històries vàries. Què és el que... petits canvis de concepte de lo que és el nostre mercat. Mai no s'han preocupat de sortir cap a fora, de promocionar-nos. Fa un temps hem començat a fer algunes petites coses.
estem sentant les bases per agafar i tenir, tenir presència, diguem-ne, en el nostre entorn més proper i no tan proper, és a dir, Barcelona i fins i tot arribar als Vallesos. La intenció és agafar i treballar, si és possible, amb l'associació de veïns, més o menys, i aleshores a partir d'aquí doncs, organitzar, tenim tota una sèrie de fires, tallers, exposicions preparades o almenys pensades, mig embastades, per agafar i anar-li donant vida al que és el mercat. Si li dona vida al mercat, li dona vida al barri. Nosaltres faríem la nostra activitat, que és vendre el llibre. L'activitat aquesta que es faci és una activitat directament pel barri, per la gent que vindrà de Sabadell, que vindrà de Sant Gervasi, tant se val. Però bàsicament és pel barri, perquè ho teniu a tocar. És travessar el carrer o travessar tres carrers. És molt a prop. Ja ho sé, que m'estic enrotllant, però bueno. Valent, aquí heu vist això, és la nostra proposta, és una coseta molt senzilla, senzillament ens hem d'acabar de posar d'acord amb el que s'ha de fer. Jo l'he deixat caure. La Maria més guapa que jo, eh? Hola, bona tarda. Em dic Maria Masclans, sóc la presidenta del Mercat del Fresc i vinc a representar-los. Seré breu i penso que no em cal molt d'estona i així després el torn de preguntes. De fet, una de les preguntes és com serà el nostre model de mercat i jo us diria que el model de mercat que tindrem és el que tenim ara. O sigui, jo crec que tenim un model genial de mercat, al nostre mercat tenim de tot. Sí que és veritat que canviarem amb el tema de que anirem amb uns espais doncs, nous, arreglats i amb totes les avantatges, no?, que això comportarà. Llavors, nosaltres el que sí que volem és que sigui un mercat que, tot i que nosaltres tenim molta oferta de tot, perquè ja la tenim ara, doncs a part d'això la gent sigui més còmoda, els passadissos siguin més grans, ni hagi més, el mercat estigui tot més de com desembrassat, no? Això sí que ho volem, perquè la gent quan vingui a comprar, compri doncs, d'una manera àgil, agradable, saps? Que és una mica el que ara hem estat patint tot aquest temps, no? Amb això hem pogut valorar totes aquestes coses, no? que demanem, no? Llavors, a vegades la gent em pregunta, no? Em diu, no, però clar, el mercat com serà i tal, perquè clar, han fet gent i... Mira, nosaltres, el mercat és el barri, o sigui, totes les necessitats del barri és el que el mercat tindrà. Per què? Pues perquè si tu vas a altres barris, veus que els mercats són diferents. I per què són diferents? Doncs per l'influència que tenen de la gent del barri. O sigui, si tu et ve, per exemple, 10 persones demanant un producte teu que no tens, doncs acabaràs que el compraràs, no? Perquè diràs, el que vull és que tots els del barri tinguin el que em demanen, no? Perquè tu vius del barri, evidentment. Llavors nosaltres, en aquest sentit, estem al servei de la gent, perquè la gent també és la primera que et marca, no? Llavors jo penso que amb això la gent no ha de patir, no? No ha de pensar que com serà el mercat, si serà, es transformarà. Sí, es transformarà físicament, no? I tot el que podem com millorar, però no la gent ni el que ve a comprar, no? O sigui que de fet nosaltres pues, seguirem sent un mercat de barri, seguirem sent un mercat en cooperació amb tot el barri perquè ja ho fem, perquè ja convivim amb la gent, perquè col·laborem amb totes les entitats, perquè tenim molt bona relació i jo penso que això no ha de canviar ni canviarà. I els paradistes estan molt il·lusionats, tenen moltes ganes de fer coses, tenen ganes també de posar-se els seus reptes i d'apretar perquè volen una cosa o una altra, evidentment, i això es farà i es fa, però sempre doncs, pensant en el barri. O sigui que jo com a paradista penso que n'hi ha poca cosa a dir, no? Perquè ja tenim un barri molt, o sigui, tenim un mercat molt bo. O sigui, no cal dir anem a canviar, anem a millorar. Sempre es pot millorar, això és el que intentem fer i amb aquestes xerrades doncs, també una de les coses que ens dona és una oportunitat escoltar tots els veïns el que volen i per nosaltres això és una oportunitat. Aviam si se'n baixa. Però la veritat és aquesta, no? O sigui, jo penso que amb aquest tema nosaltres estem tranquils, estem il·lusionats, tenim ganes de tirar endavant i que la gent del barri ens acompanyi, ens digui el que li agradaria, però la veritat és que poca cosa més, no? S'ha de dir, perquè jo crec que aquest mercat, tal com està fet, tal com està dissenyat, és majestuós, és impressionant, a tothom li encanta, és un fora de sèrie, crec que tenim una gran oportunitat
i l'hem d'aprofitar sent models amb tot, amb ventes, amb respecte, amb convivència i a més amb ganes de treballar i de ser potents, no? I de ser uns pioners a l'hora de totes que tenim totes les parades i tot allò que és el barri, no? I poca cosa més. La veritat és que la meva intervenció era molt senzilla perquè en el fons és molt senzill el que tenim, no? I penso que ho hem de potenciar i ja està. Molt bé, moltes gràcies. Ara obrirem un torn de preguntes, però abans deixeu-me recordar-vos un parell de coses que no sé si han quedat clares a l'inici. Una és aquest llistat de si hi ha algú que no va venir la setmana passada, hem obert de nou una llista per apuntar-vos i entrar a fer visites per veure el nou mercat. L'hem estat passant per aquí, però s'han apuntat algunes persones. Si hi ha algú més que es vol apuntar, aquesta llista estarà disponible aquí fora si no me la demana ningú més. D'acord? I la segona cosa és aquest document que us han donat, aquest full que us han donat a l'entrar, també per qui no hagi vingut a la sessió anterior, té a veure amb recollir una primera impressió de la vostra experiència o del vostre paper, del paper que té el mercat de Sant Antoni en la vostra vida. I per una altra banda també invitar-vos als diferents grups de treball que hi hauran en la segona fase d'aquest procés. D'acord? Si esteu interessats en el grup en treballar en algun d'aquests grups, sisplau, apunteu-vos i doneu aquest full a la sortida de la sessió. Ara obrirem la part de precs i preguntes. Per allà hi ha en Becuna. Us recordo també que, sisplau, siguem breus. Tenim aproximadament mitja horeta, però ara fem una ronda i després la taula ens respondrà. I que sobretot centrem les preguntes en el tema que tractem avui, d'acord? Perquè les sessions informatives estan dividides en quatre temes i val la pena que aprofundim en el tema que avui tractem, que és el model de mercat. Gràcies. Allà dalt he vist una paraula. Hi ha alguna paraula més? Aquí baix, aquí n'hi ha tres, no? Un, dos, tres. Un segon, que estem acabant de recollir les... N'hi ha alguna més? Aquí n'hi ha tres. Un, dos, tres, no? Un, dos, tres. Bé, de moment tanquem aquesta ronda i comencem amb les preguntes. Endavant. Sí, bona tarda, soc Enric Bárcena de FEM Sant Antoni. Tinc tres preguntes. En la presentació sobre l'importància del model comercial del barri, s'ha exposat que hi havia 900 establiments, però no s'ha fet menció a que hi ha un altre fet molt important al barri, que som el tercer barri amb més bars de Barcelona per habitant i per superfície. I això no estava inclòs aquí i estava en un procés extrem de substitució del teixit comercial pel teixit gastronòmic i de bars. No sé, no m'ha quedat clar si es prendran mesures per blindar aquesta pressió que està patint el barri i que evidentment el mercat, tenint els exemples previs de la Boqueria i de que ja al barri ja dormen un 12% dels habitants diaris, un 12% són turistes que avui no fan vida al barri, però que si hi ha un equipament tan important i de referència pot suposar un canvi de fluxes i de gust. No s'han citat, per exemple, altres models de mercat que hi havia com la Boqueria, quin increment d'ús, i tampoc m'ha quedat clar si aquests usuaris eren dels supermercats o de totes les botigues. Per tant, demanaria aclariments al respecte per saber si hi ha algunes mesures per blindar, diguéssim, que segueixi sent un model comercial i no un gastromercat, perquè ja hi ha casos que està passant i el de la Boqueria és exemplar. El següent és, perquè tampoc m'ha quedat clar, s'ha dit que les parades del llibre, que reconec la importància que té cultural i pel barri, és si està tancat o està obert, perquè s'ha dit que es presentaran propostes que ja s'havien parlat, que es presentarien en els paradistes, i la pregunta és si els veïns tindran alguna capacitat de codecisió juntament amb els paradistes i l'Ajuntament, lògicament, en aquesta ubicació. I per últim, si hi haurà una limitació de producte fresc en el supermercat que hi haurà sota o serà lliure, perquè això ho vinculava amb l'ús de superfícies comercials en els nous mercats que citava, però que no quedava clar. Gràcies. Moltes gràcies. Aquí n'hi havia dues. Jo em dic Maria Àngels Francia i soc usuària de tota la vida del mercat. I llavors també volia preguntar sobre
aquest tema també que ja han començat iniciat, de que no sabem aquesta superfície de super, bueno, la part de, de supermercat, com es farà la licitació i bueno, que es tingui en compte això, si s'ha dit aquí a la taula que no hi haurà competència, però amb el producte fresc no sé fins a quin punt no hi haurà. I volia saber que, com se farà l'adjudicació i com es tindrà en compte. També que hi ha supermercats que són de Catalunya i que es tinguin en compte de que ja que és Barcelona i es vol fer el mercat, o es diu que serà el mercat millor de Barcelona i d'Europa, doncs que es tinguin en compte perquè segons quin supermercat no em sembla de la categoria, com per això no vull dir noms perquè no, no és l'ocasió. Hola, bona tarda. Bona tarda. Tres preguntes només. El xiringuito del carrer Urgell, aquell... Si es pot presentar vostè. Sí. Ramon Puig Oriol de Fratella Valls, Barcelona. A veure, el xiringuito aquí al carrer Urgell, allò que hi ha ara hi ha els llibres, van dir l'altra vegada, a l'altra reunió, que potser ho tenia a terra, que no tenia a terra. Hi ha alguna cosa ja d'això? Una pregunta. Dos preguntes. Les àrees comercials hi ha entès que n'hi ha tres. Han dit una de 1.200 metres, un de 1.800 i un de 300, em sembla, o de 500. Hi ha alguna cosa feta ja? Ve, ve alguna àrea comercial? Ve alguna cosa ja? I tercera? I tercera, com quedarà la ronda? Quedarà carrer peatonal? Hi ha alguna cosa? Gràcies. Moltes gràcies. Hi havia una altra pregunta allà darrere? Ah, aquestes dues. Bueno, no, no estava comptada, però... Aquell senyor sí. Hola. Hola, sóc en Quim. I, bueno, sóc veí d'aquí de Sant Antoni. I fa molts anys que vinc a comprar al mercat de Sant Antoni. Pràcticament des que he viscut aquí. No? Aleshores... Jo el que volia, i sembla que estem reincidint tots els veïns amb el mateix, no? amb el producte fresc del supermercat. Jo crec que està bé que hi hagi un supermercat, a mi em dóna igual qui el munti. No sóc partidari d'anar a comprar supermercats, també ho he de dir, però el producte fresc s'ha de comprar al mercat i el supermercat ha de vendre la resta. Nosaltres crec que com clients hem de comprar el producte fresc al mercat i tot el que sigui beguda, si algú vol anar al supermercat, evidentment doncs que vagi lliure, no? Però no té res a veure un bistec o un peix al súper que anar-lo a comprar al mercat, si realment volem tenir sensació de mercat i volem que el mercat sigui pel barri. Això és una cosa. Després volia dir una altra suggerència. A mi s'ha parlat de lo del llibre i jo crec que què passaria si al carrer Tamarit i el carrer Borrell ha fet peatonal i allà pogués ubicar la carpa pel llibre. O sigui, han dit que hi ha una bona idea de muntar una espècie de carpa amb el tipus de taulada que té ara el mercat i poder fer el llibre el diumenge en aquesta zona si fos peatonal. Res més. Aquesta és l'última intervenció i llavors vindran les respostes. Primero, dar mi soporte al dominical del libro. Dentro de los encantes somos... Perdoni, es pot presentar? Soy Begoña Gutiérrez, soy encantista de las paradas exteriores de la calle. Las eternas olvidadas. A ver, soporte total al libro. Lo que piden... es más o menos lo que pedimos nosotros en la calle. Es sencillo y creo que para ser tan sencillo, no sé cómo esto no está arreglado ya hace mucho, porque una obra tan descomunal y una cosa tan simple como pedimos tanto los del dominical como los de la calle y que no se haya solucionado ya, nos hace tener mucho resquemor, mucha... ¿qué diría yo? Dudar de todo. O sea, como que nos ocultan algo, como que se nos quieren quitar de encima. Muchas cosas que a lo mejor no son así,
que es porque es así y ya está. Entonces, quiero decir, gracias al señor Cardiel por haber nombrado la calle. Y otra cosita. Si va a haber, igual que se va a reunir con los del Dominical, si va a reunirse ustedes con los de la calle para consensuar un proyecto más o menos digno. Molt bé, moltes gràcies. Ara anirem a la resposta de la taula. Qui vol començar? Bueno, les fem després. Sí, fem una altra ronda. Si hi ha més paraules, després fem una altra ronda, d'acord? Vinga, hi ha qüestions que són externes, diguéssim, al mercat i que, no, que hi ha hagut algunes preguntes, algunes potser fins i tot són de la sessió 4 que passava amb la ronda, em penso que algú havia dit i jo no, doncs no puc contestar-ho, és de la sessió d'extorns i per tant no és un tema del mercat estrictament i per tant la sessió 4 es parla dels voltants, algú ha comentat la peatonalització de Tamarit i Borrell, també és un tema que se m'escapa, no? O que no és de mercats i que hi haurà també la sessió dels entorns, que és la quarta, per parlar d'aquestes idees i aquestes coses, entenc, no, Eulàlia? I per tant, doncs, aquests temes doncs no puc contestar-los, no? Diguéssim, la ronda o peatonalitzacions, aquests temes. Anem pels altres qüestions, començant per la faré una mica barrejat o com ho he apuntat, les externes de l'Encant, la Bego, que és l'última que ha intervingut, per descomptat que sí, la veritat és que el vostre no és pas tan difícil com el Dominical, perquè vosaltres estareu a Tamarit i a Borrell com fins ara, i el que s'ha de fer, i hem parlat, doncs, evidentment, a Manso i Tamarit, unes cobertes, no, de les vostres parades, doncs, noves, dignes, grans, que funcionin, que protegeixin, etc. I per tant, això és una mica més senzill que el d'ells, perquè anant al Dominical, no, que hi havia diverses intervencions, no, des dels de l'estructura fins a on, etc. El que ens plantejava el Joan, evidentment que està mirat i remirat i dibuixat i redibuixat, i l'únic problema que té, recordem ara la foto aquesta que hi havia projectada, independentment de com ha de ser el teulat, l'estructura, que crec que no ha de ser de les teules del patrimonial del d'això, sinó que ha de ser diferent, però independentment del material o de com és la coberta, allò que hi ha dibuixat exactament allà no té els 500 metres lineals que jo comentava que necessitàvem. Aquest és el problema principal. És a dir, allò no hi ha cap problema per fer-lo, amb el material que sigui, etc. Les quatre cobertes, per tant, si tenim a Tamarit i a Borrell doble cara, tal com estava dibuixat aquí, el problema és que en tenim una a Manso i Urgell i això ens dona, doncs, uns 300 metres lineals. I per tant, el tema és com arribem als 500. Què fem? Cobrint tot un pati dels altres dos? Aprofitem el fossat, ens continuem utilitzant Tamarit, anem a una part de ronda i aquest és el debat que hi ha. Fent les dues cares. Sí, també es podria ampliar la vorera, igual que està ampliada Tamarit, doncs la de Manso, posant allà dues cares, explotar els metres quadrats al màxim, no? I amb això és amb el que estem. Per tant, senyora i jo compartim espai. Bé, l'únic problema és que coincidireu alguns diumenges a l'any i una de les coses, de les claus de volta de l'acord que va haver en el seu dia en la reforma en el mercat era que els tres mercats poguessin obrir simultàniament quan volguessin, és a dir, que no ocupessin el seu propi mateix espai. És a dir, antigament el mercat del llibre que estava a l'Aro, al mateix lloc que l'Encant, quan arribava els Nadals i hi havia els diferents diumenges que es podia obrir, l'Encant no podia obrir perquè hi havia el Dominical en el mateix lloc. Per tant, ara estan en llocs diferents, a Tamarit hi ha un problema perquè estan ocupant les parades de l'Encant i per tant, quan es produeixen aquests diumenges, la gent de l'Encant no pot obrir. I per tant el que aconseguíem amb aquest mercat és que, si us heu fixat a dins de la creu, pot perfectament obrir un dia només el mercat del Fresc, pot obrir un dia només el mercat de l'Encant, un pot estar, no sé, dissabte a la tarda o un diumenge pot decidir que obre i l'altre que no, i el Dominical pot tenir la seva independència absoluta i l'Encant també i tal igual. Clar, si solapem algun ús, algú afectarà, que tindrà aquests 3, 4, 5, 6 diumenges o festius l'any que podrien obrir tots, que
que hi hauria aquest solapament o aquest problema amb algunes persones. La resta del temps, per descomptat, que es podria utilitzar l'espai comú. Algú comentava també el dominical si es podia participar una mica en la decisió del on, no? O de quina manera, i jo entenc que sí, que això és la quarta sessió i després el procés deliberatiu, que no és l'informatiu, i allà pues, tothom pues, que doni les seves opinions, perquè amb aquestes, francament, em fan falta d'idees amb aquest punt, perquè, com deia la Bego, una hora tan gran, tan complicada, les coses que han passat s'han resolt totes, home, això, el vostre, jo crec que és molt més senzill, i la ubicació i forma del dominical, pues, efectivament, és un tema que en un pla raonable de 2 mesos ha de quedar decidit i tancat. No? Que ho decidit abans, però com que tenim el procés fins al setembre... Si no, no, jo ja el contemplo com a decisori, el procés, també. Vull dir que s'ha de presentar una proposta i el 30 de setembre, evidentment, tot això queda tancat, perquè si no, és un tema que no ha sortit, els dels terminis i tal, després ho puc comentar. Seguim, perquè hi havia moltes coses. Aviam, els accents dels alcaldes, peatonals, la ronda, anirem per les zones comercials i el súper, dominical. Hi havia un tema de bars, també bars de fora, clar, la substitució. Sí que hi havia en l'estudi el tema dels 949, 255, segons l'estudi, són de restauració. Per tant, això ja implica que són molts, un 23% de la superfície, 15.000 metres quadrats dedicats a la restauració i en crescendo. És un barri que s'està posant de moda, el tíquets, companyia, i per tant... Clar... Ah, vale, doncs al mercat t'ho contesto jo. Fora, si es posarà i tal, jo no t'ho puc dir. Parlem de dins. De dins, realment, el problema de que passi això és pràcticament inexistent. Per què? No només perquè no som boqueria i no tenim la Rambla davant i això ens genera uns fluxos de turistes molt inferiors, etcètera, això és evident, sinó perquè no hi ha cap, diguéssim, voluntat per part dels venedors del mercat expressada de reconvertir-se en degustació, diguéssim. No? El mercat només té 3 bars i tindrà 3 bars i només té 3 bars. Digui de passada, la meva opinió és que és una oferta absolutament escassa per donar servei als visitants que tindrem, que calculem pues, que siguin més de 100.000, no? A la setmana tenir 3 bars, pues, hauràs de fer cua per prendre la Coca-Cola. Això no passa res perquè vol dir que hauran d'anar als del voltant i això donarà vida als bars del voltant i la gent es distribuirà i ja està. Però el mercat té 3 bars i tindrà 3 bars, l'encant no en té cap, tots estan a dins ara, per tant són del fresc i tindrem 3 bars de mercat. I no hi ha més, i no n'hi haurà més. I si algun comerciant, algun, però que no té res a veure ni amb la boqueria, ni tan sols amb el ninot, per fer una cosa molt menor que boqueria, però que també ha tingut una certa explosió de degustació, algun vol complementar la seva pròpia oferta amb degustació del seu producte i exclusivament del seu producte d'una forma complementària a lo seu que és el seu lineal de metros principal, d'un 90%, i vol posar ja una barra per tastar el seu bacallà o no sé què de 2 metres quadrats, si és una cosa assenyada, controlada, amb tots els requeriments, il·limitada, i que vol fer 1 o 2 o 3, doncs nosaltres ho estudiarem. Però ni hi ha cap voluntat, ni demanda, ni voluntat de promocionar la degustació, ni demanda dels venedors, només tenim 3 bars, no sé ni tan sols si aquests 3 bars volen tenir terrassa o no, o un la vol tenir o 2, però estem parlant d'una, dos terrasseta dins dels tants milers de metres que hi ha al voltant, suposo que trobarem la manera de que si vulguis passar per allà i sentar-te a prendre un tallat puguis fer-ho, però no hi ha, això engloba el mercat, i s'entén que tampoc hi haurà terrasses de bars del voltant en allà, ni hi ha cap voluntat. No? Efectivament, a més tenim 2 places que tenen els forats, però que tenen molts metres també en allà, disponibles, és a dir, les altres 2 pues, que quedin netes per les activitats, és a dir, lo del gastromercat mai ha sigut un objectiu, ni se li ha passat ningú pel cap, ni s'ha volgut fer, ni mai ha estat en cap de les reunions dels últims 10 anys que jo he estat, i per tant no hi ha un problema. Si algun turista vol anar, segur, pues hi anirà, però vull dir, a menys que els operadors no vulguin posar-ho de moda, nosaltres no farem res d'oferta perquè puguin estar allà. No? Una mica
mica el que volia era aclarir això, no? O sigui, hi ha tres bars al mercat i, de fet, tots els paradistes, doncs la majoria de paradistes vendrà el seu producte normal. Sí que n'hi ha poder algun paradista que ha demanat fer algun tipus de degustació, però és mínima, o sigui, amb els paradistes que som, és molt mínima aquesta petició que n'hi ha, que algú ho ha comentat, però no crec que això sigui incisiu ni molt menys el concepte que molta gent tenim del ninot o de la boqueria. No té absolutament res a veure. Sí que és veritat que nosaltres, jo ho dic ara de seguida, els bars que n'hi haurà, que són tres, segurament clar que voldran que sigui una mica de terrasseta, que és molt, molt lògic, però és el que diem, en un mercat tan gran, jo penso que el que hem d'entendre tots és que hem de compartir. I per això estem aquí, per compartir, no? Tant de compartir els que estem a dins del mercat com els que estem com tots els veïns, no? I jo penso que en aquest sentit, per quatre taules, per compartir amb tants metres quadrats, no n'hi ha cap tipus com de problema, no? I jo ho dic perquè en aquest sentit sí que sé que n'hi ha un neguit a nivell de veïnal, però la veritat és que el mercat, en aquest sentit, no té aquesta orientació, no? Com a altres mercats, perquè no ens cal, no? I a més, i perquè no és la nostra filosofia, això no vol dir, jo sempre dic el mateix, si la meva àvia deia encara fareu les croquetes fregides, com dient, esteu bojos, no? I després ha passat, que això ha passat, perquè el comerç té una evolució que la genera la mateixa gent que ve a comprar. O sigui, això és molt curiós, no? Perquè a vegades la gent voldria, doncs, per exemple, dir no, és que m'agrada tot rústic com anys enrere, ja, però és que tu vas a demanar un lluç i avui en dia tothom el vol net i afiletejat, no? I el paradista s'ha d'adaptar a el que una mica vol, no? I sí que és veritat doncs, que algú doncs, tindrà alguna cosa feta i algun altre farà un tipus de degustació, però mai enfocat en aquest tema, no? Doncs, com dieu, no? Restauració i tal. No és la nostra idea, no? Una mica perquè ho sapigueu, perquè ara com ara ja més o menys sabem els que han pogut demanar i la veritat és que és molt poca tota la gent d'allò. Per això us ho dic que en aquest sentit podeu estar tranquils, no? Que no us trobareu amb altres mercats, no? Que no voleu, en aquest sentit no us trobarem això. Efectivament, allà hi havia allò de les locals comercials, no, aquest senyor, el tema del fres al súper, etc. Són dos. El tercer és el local, li diem local, no, que té 520 i pico de metres i tal, que és el que està previst per usos veïnals, per usos comunitaris, d'entitats, etc. És això que, fruit del procés participatiu del proper dia, em penso, i les decisions, pues, espai que, per cert, els arquitectes estan mirant d'optimitzar amb que almenys amb 200 d'aquests metres poden estar amb doble planta, per tant podria créixer fins als 700 metres aquest espai, a banda de la zona polivalent, d'actes com aquesta i del que hi ha a part d'aquesta. Per tant, són dos, els comercials, l'altre és un local a disposició del barri i dels veïns. Els altres dos, el de 1.200 i el de 1.300 mas logística, diguem-ne, és el que un és el, com us explicava, dedicat al quotidià al quotidià no alimentari, val? És a dir, el que ven de la llar, de la persona, etc. Aquest, vale? Està clar. I l'altre és el supermercat. Supermercat, jo penso que fet que hi hagi, aquí la discussió més aviat em penso que era pel tema del fresc i tal, no tant pel tema del supermercat, el tema de que hi hagi supermercat és una cosa que tenim clares el primer dia, diguéssim, per què? Pel tema de la compra completa, que diem nosaltres. És a dir, si tu vols estar en una posició de domini, és evident que la qualitat i la varietat del fresc està al mercat, això és indiscutible, no hi ha ni punt de discussió amb això, però tu has de poder, en el mateix equipament, comprar la resta d'alimentació seca, i per tant l'arròs, el sucre, les llaunes, la Coca-Cola, el que tu vulguis, no? I per tant les productes de neteja, etc. I per tant el que estàs aconseguint és que en el mateix espai puguis fer la teva compra completa i no t'hagis de desplaçar a un altre en un altre lloc, amb el qual podries perdre un client o no guanyar-lo. I per tant això, com que sabem que ha funcionat a molts altres llocs, doncs ens ha creat una sinergia positiva. Ha de tenir fresc o no? Tindrà fresc per diversos motius. Un és que, efectivament, si algú tenia por aquí o que comentava el tema de la competència i tot això, penseu que un local de 1.300 metres,
de súper, si no hagués de tenir fresc, amb 700 o 800 en tindria prou. Per tant, si tu el fas de 1.300, necessites tenir aquest espai de més. Aquest espai de més, per qualitat, és evident que no és competència del mercat. Penseu d'altra banda que si mirem l'oferta que tenim al mercat, per exemple, imaginem-nos que tenim, crec que tindrem al mercat nou una dotzena de peixaters, per exemple, crec que 12 o 13. Si tu vas a qualsevol d'aquests súper, si és que té peix, si és que en té, perquè podria ser que no el detallés o estigués envasat, si el té, perquè la majoria de supermercats no tenen peixateria al detall, si el té, tu veuràs allà una espècie de parada de mercat de 6 o 7 metres de llarg o 8 amb el producte que és el que té, que tots ho sabeu. Per tant, en lloc de 13 peixaters, doncs en tindrem 14. Val? Quan al mercat vell n'hi havia 20, ja no em remonto als anys 90, que segurament eren 25 o 30. No? Per tant, l'oferta és molt inferior al que hi havia, és com si hi hagués un lloc de venda més amb un nivell de qualitat i de referències molt pitjor que els del mercat. Per tant, no té res a pelar, per dir-ho així, el súper competint amb els excel·lents professionals que hi ha a dalt de producte. Com que això passa a molts altres llocs, ja ho sabem, i per tant no és un... En canvi, que hi sigui, el mateix passa amb els càrnics, el mateix amb la fruita, ell dedicarà un 15% de l'espai amb això i l'altre és l'uno fresc. En canvi, ajuda a fer l'oferta completa, ajuda a tenir una bona oferta, ajuda, aviam si les marques catalanes es rasquen la butxaca i són una mica competitives. No? Els criteris, aquí. No, evidentment que no. No, això és un concurs públic que farem la primera setmana d'octubre, el llançarem, i per tant hi haurà un mes o dos mesos per presentar ofertes. Per què dic aquest termini? Perquè igual que amb el dominical o amb l'urbanització necessitem tancar-ho per no posar en risc l'acabament del mercat a final d'any. És a dir, que sí que tenim una línia vermella, és a dir, o abans de final d'any aquestes superfícies han d'estar adjudicades sobre el gener perquè s'han de construir-les i han d'acabar al setembre o l'octubre, si no, no estaran acabades, val? Igual que les parades dels venedors que entrarien al voltant del maig a fer-les, doncs aquests també. Per tant, ho hem de tenir adjudicat al gener. Per tant, no hem fet ni el concurs, imagina't, no? No l'hem fet. Mira, la llei que has de tenir almenys la meitat més un dels punts, imaginem-nos que fem 100 punts, no? 51 han de ser per el que es diu criteris objectius, que normalment és el preu, i aquí podem afegir el temps de concessió, per exemple, doncs surt a 50 anys i si tu és 40, doncs et donem un punt per any, etc. És a dir, temes objectius matemàtics, que és el preu o anys de concessió, i un màxim de fins a la meitat menys un, en aquest cas 49, si fessin 100, el que diu la llei de criteris qualitatius o subjectius, és a dir, l'oferta comercial, com t'agrada allò presentat, de quina manera ho fa, quins complements de serveis dona, tot això s'ha de puntuar. No? I per tant, són 49 més 51. A vegades el preu és un factor decisiu, a vegades no, perquè si hi ha ofertes molt similars, doncs, si un treu amb la part, diguéssim, que ens ha de permetre dir, home, és que aquest hosti, fa una proposta comercial molt més atractiva, molt més de proximitat, molt més implicada, dona uns serveis, té 45 punts i un altre en té 25, difícilment, encara que doni un milió més d'euros, li atraparà els 25 punts i no guanyarà el de la millor oferta econòmica. Però, evidentment, té un pes important, no? L'oferta econòmica, que és el que marca la llei de contractes d'administració pública. Per tant, qui guanyarà? Doncs no ho sabem, doncs ja veurem les pliques, hi haurà la mesa de contractació, es puntuaran els 49 i els 51, no? Per 100 de punts, i algú guanyarà, i exactament el mateix en l'altre local. Per tant, aquests concursos s'haurien de publicar a primers d'octubre. Estaria bé que diguessis exactament quins són els compromisos temporals en quant a concursos. És a dir, hi ha els locals de baix, que són aquests de concurs. Hi ha més concursos? D'espais no. El que tenim és l'obra. L'obra. L'obra, efectivament. Només és això. Queda concursar la urbanització de les places, que inclou el dominical. Ah, ha de concursar les places. Sí, clar, perquè per import econòmic, evidentment, això estem parlant del voltant de 4 milions d'euros. I per tant hem de ser un concurs. Per això hem de tancar el procés com han de ser, després ho ha de validar urbanisme, hem de treure a la licitació, són 2 o 3 mesos, i després executar-ho. Per això que estem amb l'aigua al coll per acabar a finals d'any,
perquè si no ho tanquem tindrem a la millor el mercat acabat, però no estaran les places, o no estarà el dominical, o no estaran les superfícies de baix, i per tant tenim molts colls d'ampolla, no parlem ja de l'AET d'Endesa i de qüestions d'aquestes, no? Que us estalvio, no? Doncs els mal de cap, perquè el que farem és treballar per acabar quan toque, però sí, amb aquest... De fet, l'Eulàlia sempre se'm queixava que el procés, no? Escolta, que anem més temps i tal i qual, i un dels motius pels quals això s'ha de tancar al setembre és que si no, no podrem fer tots aquests concursos, licitacions, adjudicacions i construccions per acabar a finals d'any. Jo només fer una incidència a la part de model de mercat, que és el que parlem avui, que inclou tot el tema de la superfície comercial, tot això es licitarà a l'octubre, com el gerent ens deia. El que sí que entenc és que la part de procés de participatiu que tracti aquests temes sí que pot incidir mínimament en els criteris d'adjudicació, de poder aportar a nosaltres quins criteris creiem que com a barri ens agradaria que fossin respectats o s'aportessin. Doncs tot això jo crec que és el que podem treure a participació. Que volem una superfície o no, no es pot participar, ja està decidit. Però aquests criteris sí que es poden afegir. Bueno, les respostes se'ns han menjat molt el temps. Si hi ha alguna pregunta que abans ha quedat allò superapretada, i si no, aquella d'allà i aquesta d'aquí, i amb això tanquem perquè no hi ha més temps. D'acord? Gràcies. Vicenç Gasca, de Sant Antoni Comerç. Voldria només dir que Sant Antoni Comerç treballa conjuntament amb el mercat Encants i Dominical i Botiguers, conjuntament amb l'Associació de Veïns, per donar i impulsar l'activitat comercial del barri de Sant Antoni. Des de l'any 2008 estem implicats en aquesta tasca i volem doncs, que el 2017, quan s'inauguri el mercat, culmini tota aquesta col·laboració. Sempre hem dit i demanem, i aquesta és la meva pregunta, que sempre hem dit que l'activitat comercial pugui desenvolupar-se als quatre col·lectius que hi he esmentat abans. Mercat, Encants, Dominical i Botiguers. Més la superfície comercial que hi haurà baix. I per això té que ser compatible tota aquesta activitat. Com ara hi ha que uns dies no pot estar als Encants perquè hi ha el Dominical, doncs que això ha de quedar solucionat perquè puguin funcionar tots, que aquesta és la voluntat. Sant Antoni és la zona comercial que té més activitat, té més altes d'IAES comercials de barris de Barcelona, i això als Encants té molt a veure juntament amb el Dominical, i aquesta potència comercial es té que mantindre. Els botiguers la puguem, sempre hi hem treballat conjuntament i volem que això doncs, es consolidi i sigui una bona imatge. A la propera sessió parlarem també, quan toqui tocar els espais, ho parlarem, perquè el mercat, com abans hi havia una marquesina que tapava el mercat, doncs ara els Encants que hi hagi a l'exterior tampoc tenen que ser una frontera que no es pugui veure el mercat. Es té que fer compatible i que pugui lluir totalment la nova edificació i que es vegi doncs, des de les voreres, tant de Manso com de Tamarit, com de Borrell, com d'Urgell. Gràcies. Moltes gràcies. Hola, sí. Jo soc Fonsenta, del Dominical de Sant Antoni, del llibre. I llavors era la meva pregunta, o deixar dit, és que a un any vista, que és quan acabaran les obres, que no, encara no sapiguem on estarem i què farem. Vull dir, només sé que els Encants i el Fresc jo ho tinguin decidit, però nosaltres només vull recordar que som 200 famílies que vivim d'allà. Vull dir que som llibreters, comerciants, magnètics que vivim allà. Llavors, aquest any d'incertesa és el que podem fer. Vull dir que què farem nosaltres? Com pot ser que en un any que tenim vista no sapiguem si estarem allà, com serà. Nosaltres el que només volem és un embalat que ens tapin com estem ara i que sigui circular com el que ha sigut sempre el mercat de Sant Antoni, que és que també com a l'Eixample, estem en un barri que estem a l'Eixample, que l'Eixample, com Cerdà, era els patis interiors que, i nosaltres només volem els envoltalls. Vull dir que tampoc demanem gaire cosa perquè hi hagi aquest enrenou que siguis el Dominical, que no sapiguem encara què farem. Només volia dir això. Que recordeu que som 200 famílies que estem allà. Gràcies. Moltes gràcies. Tanquem aquí. Bueno, l'última, eh? Què? Aquesta dona també havia demanat abans. Ah, no l'he vista, perdona. Bueno, és un moment. Mirar de concreta, voldria que... Sí, siguem breus, sisplau.
Si és possible, m'agradaria concretar una miqueta els plaços de participació dels veïns a les decisions que s'han de prendre. Allò que deia la Eulàlia, que era el que havia pensat de dir jo, si nosaltres els veïns podem, podem, de fet, opinar sobre allò que convé que tingui la superfície comercial, que no és el mercat, és a dir, el supermercat, quan es pot participar en la presa de decisions d'aquest tema. I el mateix diria envers del dominical, és a dir, si nosaltres, els paradistes, i nosaltres podem opinar sobre allò, tomar la decisió amb l'Ajuntament, quan està previst que fem aquesta plaça? I l'última, ara sí, breu, sisplau. Molt breu. Simplement, soc Joan Mestre, represento la plataforma de venedors de la remodelació dels Encants de Sant Antoni. Bé, tenia aquí unes paraules preparades, però aniré molt ràpid. Tan sols dir als companys del Fresc, als companys dels Encants, als companys dels Llibres, que estem absolutament d'acord amb ells. Pensem que l'Ajuntament, nosaltres l'any 2008 vam signar uns compromisos amb l'Ajuntament i demanem, sisplau, que aquests compromisos es compleixin. Pensem que el Mercat de Sant Antoni serà un gran motor econòmic del barri i pensem que serà un gran referent a la ciutat de Barcelona. No? I res, i com que no puc parlar més, simplement dir això i ja està. Molt bé, ara sí que demanaria que la taula fos breu també. Com per... Molt breument, contestant al Joan això últim, en això estem, no? En fer exactament el que vam acordar el 2008. El tema del dominical, jo crec que amb el Joan a la Junta ja n'hem parlat moltes vegades i ha quedat bastant clar, és a dir, no està en dubte que aneu a l'Aro i la Marquesina. El tema és que tal com estan dissenyades les coses no hi cabeu tots i per tant què fem amb els que no hi caben? On es posen? Aquesta és la qüestió. Punt i final, tu tindràs la Marquesina, estareu amb l'Aro, sí, però evidentment han sorgit un seguit de qüestions pues, que han afectat aquest tema. No? Però estàs a més d'un any, no et preocupis, això s'ha de decidir en el proper mes i mig i per tant vosaltres a més no heu de construir estructures igual que els altres, per tant, amb que estigui construït això quan hi anem, a l'octubre, al novembre del 2017, no hi ha problema perquè vosaltres munteu allà els diumenges, això estarà construït llavors. Per tant, sí, circular, però no hi cabeu tots. Per tant, ens hem d'estrenyar el coco per veure si s'amplia per Tamarit, per Borrell, el que es parlava de voreres, de petonalització, de la utilització del fossat, etc. Per tant, ja en això estem. I jo crec que ha quedat clar en les intervencions que era el que s'estava treballant en aquestes properes setmanes. No? Sí, Francesc Magrinyà, soc conseller d'Urbanisme i de Mobilitat i Habitatge del districte. Jo crec que aquest procés participatiu ajudarà precisament a desencallar aquest tema. Jo això és una mica, penso que serà positiu. I en aquest sentit és el que diu abans, fins ara no s'havia pres una decisió sobre els entorns de l'espai públic. L'altre dia sí que vam comentar que nosaltres com a govern estem proposant que al carrer Tamarit doncs ja no hi passarà l'autobús, per allà no passarà i precisament hem de fer un procés participatiu per acabar decidint per on. I precisament aquest element crec que serà un dels claus que podrà desencallar aquest tema. Llavors, en aquesta línia estem. I és en aquest marc que nosaltres precisament esperem que abans de la sessió del dia 29 s'hagi arribat a un acord. Aquest és una mica el plantejament que fem d'escenaris i de possibilitats. D'acord entre... I amb aquesta consideració d'aquests escenaris de peatonalitzacions que hi pugui haver, i que es plantegin uns escenaris i de possibilitats i això ajudarà a prendre aquesta decisió. I llavors, com que el tema de la decisió de l'espai públic és molt més dels ciutadans, perquè el que és mercats està circumscrit a la illa, ells mateixos expressen que amb aquest espai no n'hi ha prou i que per tant es necessita espai en els carrers, i per tant això
obligarà a repensar el carrer, obligarà a repensar el carrer Tamarit, el carrer Borrell. Llavors, amb ells els hi hem plantejat davant d'aquest encallament que hi ha hagut de considerar aquest espai com a espai per poder repensar això. Jo penso que llavors sí que hi ha espai i que crec que llavors és qüestió de pensar aquesta percepció de l'entorn i del circular, com es construeix, però en principi per aquí aniríem. Llavors, per nosaltres el que hem plantejat en el procés participatiu és anar separant les peces. La setmana que ve és també una mica per aclarir idees, perquè tot això és informatiu, però sí que ajuda molt que en un procés participatiu a l'expressar les coses ajuda a aclarir molt. Això es decanta ja que la setmana que ve doncs això també es planteja el tema de com s'utilitzen els espais comunitaris de la planta menys 1 i també de dalt. Això també donarà pistes i de seguida doncs poden aparèixer propostes. I la quarta setmana és quan hi hagi una mica idees clares des de mercats, aprofitant per desencallar aquest espai, doncs que hi hagin propostes, i això ajudarà que entre el debat que hi hagi en el mes de juny-juliol, abans de l'estiu transversal, i el retorn que faran, i un últim debat després de l'estiu, crec que tenim aquest espai per anar madurant les coses. Jo penso que serà molt positiu en aquest sentit. I llavors, una mica per donar resposta a lo que plantejava, jo crec que al final entre tots acabarem trobant alguna solució, que jo ara no sé quina és, tots plegats, però també és veritat que el posar en comú tot això també ajudarà. També vull dir una altra cosa que és important que sapigueu, que la decisió de Ronda de Sant Antoni és una decisió de ciutat. És a dir, el carrer Sant Antoni ja comença a ser un carrer de ciutat, perquè és xarxa bàsica. I a més ja afecta també no tan sols el districte de l'Eixample, sinó que també afecta el districte de Ciutat Vella, perquè és la línia de frontera i per tant serà un debat de ciutat aquest. I per tant hem d'anar conjuntant tots aquests elements, però també comencem a treballar en aquest aspecte. És un tema complex, avui hem aclarit això, i penso que, crec que aquesta sessió també ha anat bé perquè vagin sortint les preocupacions que tenim tots plegats, i avui érem el tema dels mercats. L'última pregunta sobre el procés participatiu que s'ha fet allà. Igual poso la diapa un altre cop, que serà més fàcil. De vol, no? La part de deliberació, de debat, es podria haver fet com per temes, per dir-ho d'alguna manera. No? Ara parlem de l'interior, ara del carrer, ara de les placetes, etc. Vam decidir que no, que és més interessant poder-ho fer d'aquesta manera, agrupant les persones per grups, per dir-ho d'alguna manera, segons les seves característiques de gènere, d'edat, de lloc de procedència, etc. Així ens asseguràvem d'arribar a tothom, no? o al màxim de persones possible. Dintre d'aquests grups de treball que li hem dit, que són els debats petits que anirem fent amb tot aquestes persones, es discutirà tot. Vale? Llavors, quan això, aquí serà primer un apartat que ens servirà molt de diagnosi, i quan fem el que hi ha a la columna de la dreta, que és les sessions conjuntes o debats conjunts, que n'hi hem dit, vol dir que ens posarem tots junts a debatre sobre tot el que hagi sortit de diagnosi dels primers debats petits, i allà ho posarem en comú. S'entén així bé? Sí? En principi tanquem aquí, donem les gràcies. No. Bueno, moltes gràcies per la vostra assistència. Convidar-vos a la pròxima sessió, que és el pròxim dimecres, a la mateixa hora i al mateix lloc. No és el mateix lloc? No. Sala Polivalent. Perdoneu, m'he equivocat. Espai Veïnal. Ah, perdoneu.